Bona nit. Comencem el ple municipal. 7. Dia de la castanyada. Comencem primer amb els esborranys de les actes de les sessions anteriors. Hi ha alguna modificació en relació a l'acte? Cap? S'aprova doncs per unanimitat. Passem doncs ja a les mocions i tenim en primer lloc una moció sobre la pobresa que farà la senyora Navarro. Moltes gràcies, alcalde. Bona tarda. Bé, avui un de cada 5 catalans o catalanes viu en risc de pobresa. El 17 d'octubre, la setmana passada, vàrem celebrar el Dia Internacional per l'Erradicació de la Pobresa i moltes organitzacions del tercer sector van donar dades del perill del que estem parlant. Volem denunciar aquesta situació en la que ens trobem. La crisi econòmica, evidentment, ha configurat un dibuix i una situació que, de contínua emergència social, però aquí s'afegeixen situacions com la davallada de protecció per part de diferents administracions. Tots i totes coneixem aquest escenari del que m'estic referint perquè ha passat malauradament moltes vegades per aquest ple. I faré un resum. A l'agost del 2011, la Generalitat endureix els requisits del PIRMI. Limita els recursos de la partida pressupostària i limita el temps del seu cobrament. Actualment a Viladecans 71 famílies estan pendents de cobrar i de valorar. Recordem que estem parlant de famílies amb situació d'autèntica emergència social. Por favor. Ja no hi ha... Estava bien antes. Ya, pero me pita en el oído. Gràcies. Avui ja no hi ha dependència. S'ha aturat el desplegament d'aquesta llei. S'ha deixat d'aixoplugar a les cuidadores i s'han deixat d'otorgar places de residències. També s'han deixat de pagar aquelles que ja estaven otorgades. No hi ha política d'habitatge social. El manteniment de les vivendes cada dia és més complicat per a moltes famílies. No hi ha cobertura de salut universal. La notícia del dia és que la Generalitat de Catalunya deixarà de pagar a les farmàcies els medicaments i que no pagarà el seu deute, però sí que blindarà els sous dels càrrecs del CatSalut. No hi ha política educativa a la petita infància. La notícia també d'aquest mes o d'aquesta setmana és que la senyora Rigau, la consellera d'Ensenyament, ja ha donat el número esperat per les escoles Bressol i aquest número és 0 euros. Però no d'enguany, sinó de l'any anterior, que està creant, com ja saben vostès, un deute. No hi ha beques de menjador per tots els nens que ho necessiten, ni tan sols per tot el curs. Però d'això ja en parlarem en la moció que ve en el punt següent. No vull parlar molt del tema d'educació, perquè aquesta moció es dedica a la pobresa, però hem de recordar que quan parlem d'educació existia un projecte que es deia Pla Educatiu d'Entorn i que anava precisament a buscar això, una cohesió social i garantir igualtat d'oportunitats a molts nens i nenes de la nostra ciutat. A més de tot aquest panorama, que és molt més cru del que jo estic explicant, la situació és que hi ha més atur cada dia i la vida és molt més cara. Què han fet els ajuntaments davant d'aquesta situació? Doncs els ajuntaments, com l'Ajuntament de Viladecans, hem sostingut aquesta situació. Estem donant respostes, que no solucions. Estem pagant ajuts d'habitatge i de subsistència a moltes famílies. Paguem lloguers, hipoteques per mantenir les famílies a casa seva, promovent serveis d'intermediació hipotecària, pressionant els bancs i promovent el voluntariat. Paguem aliments a pràcticament 1.000 famílies. Creem projectes per arribar a més gent i garantir la seva dignitat. Creem projectes per donar aliments durant l'estiu, ja que els nens que tenen beca s'acaba al juny. Paguem el pla educatiu d'entorn del que parlava abans. Assumim llibres, excursions i material escolar de les famílies que no ho poden permetre. Com deia al principi, no estem solucionant el problema, només l'estem sostenint una mica més. Però davant d'aquesta situació, què fan les diferents administracions? Com ja he explicat al principi, la Generalitat de Catalunya té un altre tema a la seva agenda política i no és aquest. I què fa el PP a Madrid? Doncs el PP a Madrid fa una reforma d'administracions locals que ens possibilita fer tot el que estem fent fins ara. Llavors, quan parlem d'emergència social, quan parlem de pobresa, si la Generalitat no paga i Madrid doncs deixa fer el que fem, què passa amb la gent? Què passarà amb aquesta gent? Què els hi direm? Per això aquesta moció demana, primer de tot, dignitat. Ja estem farts d'aquesta caritat.
Volem que la Generalitat de Catalunya tingui l'erradicació de la pobresa com a autèntica prioritat política. Ja hem demanat això, però ho tornem a demanar i estem recolzats per més de 50.000 signatures, renda mínima d'inserció, va passar per aquest ple. Demanem a la Generalitat que asseguri la cobertura de l'emergència social, que actuï ràpidament per resoldre el sobreendeutament de moltes famílies. I, evidentment, instem al govern de la Generalitat a plantar cara al projecte del Partit Popular de la reforma de l'administració local. Per tots aquests motius que he descrit i perquè estic convençuda realment de que a tots vostès doncs, els hi preocupa tant com a mi i com a nosaltres aquesta situació, els hi demano el seu vot a favor de la moció. Bé, moltes gràcies. Paraules amb aquest punt? Senyora Díaz. Perdón. Gracias, señor alcalde. Perdón. Desde luego que el Partido Popular está a favor de esta moción. En su fondo, es decir, en lo que pretende, y me explico, no estamos de acuerdo en el párrafo quinto de su argumentario, porque ustedes dicen que la reforma de la administración local del Gobierno del PP pone en riesgo las políticas sociales que se están haciendo desde los ayuntamientos, y eso no es cierto. Ustedes, igual que nosotros, saben que la Ley de Reforma de la Administración no plantea ni supone ninguna amenaza para la continuidad de los servicios sociales. Todo lo contrario, viene a dar una respuesta a una reivindicación largamente demandada por los ayuntamientos para acabar con uno de los más graves problemas que hemos sufrido desde el comienzo de la democracia, y es el tener que destinar una parte de nuestros presupuestos a atender competencias que corresponden a otras administraciones, particularmente las autonómicas. Esta ley pretende garantizar que cada administración cuente con los recursos necesarios para sostener la prestación de unos servicios públicos, pero de calidad, reconociendo la importancia, además, de la administración local. Ustedes saben que los ayuntamientos seguirán prestando los servicios sociales de proximidad, delegados por otras administraciones, igual que hasta ahora, pero bajo un principio de lealtad institucional, algo muy reivindicado por los ayuntamientos. De forma que esta delegación, tanto por parte del Estado como por parte de la Generalitat, deberá ir acompañada con su correspondiente dotación presupuestaria anual, con cobertura del 100% del coste del servicio y garantizando su cobro mediante mecanismos de reintegro preestablecidos, como por ejemplo, reteniendo las cantidades adeudadas a la participación en los ingresos. Es decir, que ningún ciudadano verá mermado los servicios de esta, que están recibiendo en la actualidad por parte de los ayuntamientos. No se va, es que no se va a suprimir ninguno. Sorprende mucho lo que ustedes dicen. Pero sí se evitará lo que está ocurriendo hasta ahora. Y es que, como ustedes ya saben, que el incumplimiento, que a causa del incumplimiento de algunas administraciones, lo acaban pagando el ciudadano vía impuestos. No estamos tampoco de acuerdo en parte del segundo acuerdo, del punto número 2, donde dicen o bien el impulso de la renta garantida de ciudadanía. Esto les recuerdo que ya pasó por pleno en una moción que ustedes presentaron, por lo que no voy a repetir lo que ya dije en su momento y de lo que estoy muy segura que usted se acuerda, señora Gisela. Tampoco estamos de acuerdo en el punto número 5, pero en el íntegro. Miren, han presentado una moción de la que, repito, estamos a favor en su esencia y en su fondo. Pero es un tema tan importante que el grupo del Partido Popular no creemos deba politizarse. Creemos que debemos luchar en cada caso por lo que solicitamos. Es decir, ser coherentes y responsables con los ciudadanos. Si quieren presentar una moción en contra de la Ley de la Reforma de la Administración Local, preséntanla, háganlo. Si quieren volver a presentar la de la renta garantida de la ciudadanía, vuelvan a presentarla. Pero en este caso, en esta moción, luchemos juntos por las injusticias sociales, luchemos juntos por la situación que muchas personas y familias están sufriendo en estos momentos, que es una situación grave y delicada. Por eso solicito al Grupo Socialista que retiren esos puntos y el Grupo del Partido Popular votará a favor de esta moción. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, muchas gracias, señora Lligadas.
El senyor Lozano. Sí, disculpin el retras, però aprofito per fer saber al senyor Guerrero que està embotelladíssim la rotonda del Vila Marina i l'Avinguda Generalitat. Que embotellamiento terrible. Bé, la moció, evidentment, té un tema loable i que tots estarien... Això ho hauria de parlar, em sembla. Erradicar la pobresa, que malauradament és una amenaça que comença a produir-se en moltes famílies, inclús en la nostra ciutat, és un objectiu comú que tots hem d'implicar-nos en aconseguir. Ara bé, a la moció en si aprofita per recrear-se amb una sèrie de crítiques i consideracions doncs, absolutament subjectives i realment partidistes. En lloc d'aprofitar per fer un text que parli d'erradicar la pobresa, d'implicació entre administracions de forma positiva i solidària i corresponsable, el que fa és dirigir a les administracions que no són aquest ajuntament tota la culpa de totes les coses. Frases que diuen obertament que el govern de CiU, recolzat per Esquerra, ha fet unes polítiques de retallades que comporten que l'augment de l'empobriment. Evidentment no podem compartir aquesta afirmació. M'ha enviat un text alternatiu a vostès, que el que fa, jo el vull recordar, posa de palès en un context de crisi molt greu, les administracions públiques i la Generalitat entre elles es veuen obligades a apretar-se el cinturó i no poden arribar a tot arreu que voldrien. I a partir d'aquest punt, que crec que podem estar tots d'acord, hauríem de mirar de com treballar per tenir polítiques cada cop més per lluitar contra la pobresa. El que no podem compartir és que es digui, senzillament que es doni la culpa al govern de la Generalitat, com en altres punts es dona la culpa al govern d'Espanya. Creiem que el que s'ha de fer és un enfoc positiu. Una moció a favor de la pobresa, clar que estarem d'acord. Una moció en què s'assenyalen culpables de forma més que subjectiva i que més que aportar solucions, el que pretén realment és posar el dit en contra d'uns i en favor dels altres, no podem compartir-la de cap manera. Nosaltres proposaríem, o el que hem fet aquests dies, que era canviar aquest paràgraf per un paràgraf més neutre, o senzillament, i tenim un precedent en un altre punt que tocarem avui, suprimir tota la part expositiva del començament i no només a les conclusions finals, que podem compartir gairebé totes. Nosaltres, concretament, les peticions finals podem compartir-les totes. La senyora Díaz afirmava que eliminant alguna també podrien compartir-ho ells. Doncs bé, si realment volem tots implicats en la lluita contra la pobresa, aquí tenen el nostre oferiment. Eliminem la part expositiva del començament i anem a fer només una moció que inclogui els 6 punts, o només 4 o 5 d'ells, del final. I amb això jo crec que sí que podem tenir l'anonimitat i demostrarem a la gent que la lluita contra la pobresa no és una lluita partidista, sinó que és una lluita de tots. Moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Muros. Moltes gràcies, senyor Muro. Senyora Baixent.
Sí, com s'ha dit abans, el perllongament de l'atur, l'enduriment del PIRMI, etcètera, etcètera, fa que moltes famílies de Viladecans ho estiguin passant molt i molt malament en aquests moments. Ja hem parlat molt en aquest ple de la situació de l'habitatge i de que les famílies no tenen per omplir les neveres, només cal parlar amb Càritas i Creu Roja per poder-ho comprovar. I no ens val que la culpa de tots els mals els té Madrid. Els ajuntaments també estem patint problemes econòmics perquè la Generalitat no ens paga, però els pressupostos de serveis socials no han deixat de créixer, perquè no volem deixar sense resposta a tanta i tanta gent i sabem prioritzar. Els ajuts directes a famílies preveiem que caldrà ampliar-los pel proper any 100.000 euros, més que en el pressupost de l'any que ve, perquè enguany se'ns ha esgotat abans d'hora i hem hagut de demanar una ampliació. També el tema de les beques menjador ens ha passat el mateix. Això ja ho tractarem en la propera moció. Catalunya té marge. Som un dels països amb una pressió fiscal més baixa a la gent més rica. Per això, des del nostre grup, sempre hem defensat l'aplicació de polítiques fiscals més redistributives. També tenim un frau fiscal molt elevat. Tot plegat suposa 3 vegades més que el dèficit fiscal amb Espanya. Ja m'agradaria creure la senyora Díaz, però crec que està vostè equivocada respecte a la llei Arsal. Amb aquesta moció volem denunciar també que la reforma dels ajuntaments és un atac a la ciutadania. Ens volen treure competències d'allò més necessari: ocupació, educació i serveis socials. Jo em pregunto que on enviarem a la gent. Al Palau de la Generalitat? Al Palacio de la Moncloa? A on els enviarem a trobar solucions? Això també és parlar de pobresa. Des del nostre grup hem recolzat la ILP per una renda mínima garantida, perquè igual que hem rescatat els bancs, com no hem de rescatar les persones? Perquè el PIRMI i la renda mínima garantida lluiten contra la pobresa, senyor Lozano. Per això donarem suport a aquesta moció. Moltes gràcies, senyora Navarro. Sí, gràcies. Bé, vostè, senyor Lozano, vol que traiem gran part del redactat de la moció per fer i reproduir el que va fer el Parlament de Catalunya, que va fer un pacte i es va aprovar per unanimitat, on deia que, on deien que treballarien per la pobresa, i etc, etc. Però això és un paper. No s'ha fet absolutament cap moviment pressupostari, perquè per treballar per la pobresa s'han de posar diners. La Generalitat de Catalunya no posa ni un sol euro a la majoria de coses que jo he estat dient. L'Ajuntament de Viladecans, evidentment, no està solucionant els problemes. Jo ja ho he dit també. Està ajudant a que la situació, a sostenir aquesta situació. La moció demana que tant la Generalitat de Catalunya com el govern d'Espanya donguin solucions, i vostès no han dit cap solució. La solució de la Generalitat quina és? Fer un joc amb una senyora amb el cap gros per repartir diners als nens que ho necessiten? Això és l'única solució que dona la Generalitat de Catalunya, perquè està preocupada per altres temes. I com ja ha comentat la companya que m'ha precedit, la senyora Baixen, la llei Arsal no dona cap solució a aquesta situació. Vostè, senyora Díaz, em diu que tot quedarà com ara. Ho ha dit vostè literalment, tot quedarà com ara. Si tot queda com ara, ara és que la Generalitat no paga i l'Ajuntament assumeix. I no podem continuar d'aquesta manera. Sí, sí, la llei el que fa és intentar que no es doblin les competències. És que actualment la competència la té la Generalitat de Catalunya i no està pagant. La situació és molt greu. Darrere dels nens i de les famílies hi ha cares. I els hem de donar de menjar, els hem de pagar els llibres i hem de donar diners. I ho estem fent sols actualment. Els hi demanem, si us plau, que aquesta prioritat sigui una prioritat política per tothom. Moltes gràcies. Més paraules, senyora Díaz? Senyora... Gràcies. Gracias. Yo, señora Gisela, ante todo lamento profundamente que no me haya entendido o no me ha escuchado bien o no me ha entendido, pero yo no he dicho lo que usted ha dicho. De todas formas, no me voy a repetir en lo que ya he dicho, me repito. Yo creo que he sido bastante clara y al acta me remito. Yo lo que sí que les pido es que luchemos para mejorar la situación de empobrecimiento y de riesgo de exclusión social de las familias, pero que lo hagamos con la misma contundencia que lo estamos haciendo con el Hospital de Viladecans. Que lo hagamos juntos, sin politizar temas tan importantes como este,
Y me remito a la manifestación de ayer. Ese es el mejor ejemplo de que luchando juntos, al lado de los ciudadanos, las cosas se consiguen. El Partido Popular, si no anulan los puntos, eliminan los puntos que hemos solicitado, lamentablemente votará la abstención. Gracias. Bueno, moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, senyor Navarro, vostè mateix ho ha dit, l'exemple a seguir és el del Parlament de Catalunya. Si ella es va poder trobar per unanimitat, vostè diu que és paper mullat, bé, ja ho veurem. Jo li vull recordar que el pressupost de Generalitat, de fet no hi ha pressupost perquè estem en pròrrogues constantment, el percentatge dedicat a despesa social és cada cop més alt. Una altra cosa és que el volum global del pressupost és cada cop més baix, degut al pes del deute que van deixar altres i degut a les restriccions pressupostàries que obliguen les lleis espanyoles. Però el percentatge dedicat a pressupost social és cada cop més alt. Una altra cosa és, finalment, que aquests diners es tinguin per fer-los servir. El gravíssim problema, que jo reconec, d'endarreriment al pagar les coses als ajuntaments, per exemple, com també a les farmàcies, com també a altres llocs, generen que aquests diners que es pressuposten no puguin arribar. La cosa és un problema de liquiditat, que no és culpa de la Generalitat, és culpa del sistema de finançament que té, com tots sabem. Dit això, per cert, i un parèntesi, vostè no li agrada que es fomenti una loteria catalana com a forma... Recordem que el 100% del recap del benefici va parar a finalitats socials. Jo menys que m'agradi, ho trobo una alternativa, una eina constructiva en aquest sentit. En tot cas, les loteries de la Generalitat fa molts anys que existeixen, que dediquen els seus beneficis a finalitats socials i els 7 anys que van governar vostès no van desmantellar res d'això. Per tant, tan malament no els hi deu semblar. Dit això, jo insisteixo, anem tots a una, volem fer una cosa en favor de la ciutadania, en favor de que això avanci, busquem un consens. I ja l'hem dit, tant el Partit Popular com nosaltres, la forma d'obtenir el consens. Reduïm-se, li torno a dir, els punts de la part posterior, eliminem algun que també sembla que disgusta el grup popular, i amb això, tot i que és bastant dur, perquè és molt contundent la part final, els 6 punts del final, sí que crec que podem estar-hi tots d'acord i donar un missatge realment d'unitat a la lluita contra la pobresa. Moltes gràcies. Jo només una dada que és molt gràfica. Amb aquests 4 o 5 anys que portem de crisi, el pressupost de l'Ajuntament de Viladecans possiblement s'ha disminuït entre un 10 i un 15%. Els recursos, no el percentatge, els recursos adreçats a polítiques socials i família s'han doblat i s'atenen 3 vegades més persones, mentre que els recursos que rebem d'altres administracions han disminuït. Per tant, jo crec que això és molt gràfic de l'esforç que estem fent l'Ajuntament. I aquí arriba un moment també que ja no és una qüestió de fins i tot de si estem ben o malament financiats, que estem d'acord, i nosaltres també estem malament financiats als ajuntaments, sinó és una qüestió de prioritats. Hi ha unes prioritats i hi ha unes altres. I per tant, és una qüestió política, és una qüestió de prioritats. I en aquest sentit, nosaltres el que demanem és que es prioritzi aquest tipus de polítiques per sobre d'altres. Prioritzi l'atenció a les beques menjador i a la pobresa per sobre de, per exemple, els concerts amb les escoles d'elit que segreguen, per exemple, i alguns altres exemples que podria posar. Es tracta d'això, senyor Lozano. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. Passem al punt següent, que és una moció per garantir els ajuts de beques menjador a la comarca del Baix Llobregat. Té la paraula la senyora Navarro. Sí, cada any el Consell Comarcal determina la puntuació que els alumnes interessats han d'assolir per tal d'optar una beca de menjador. Pel present curs, 2013-2014, la dotació econòmica que la Generalitat ha anunciat que dona és insuficient per mantenir els criteris dels cursos passats. Així, el tall que ha hagut de realitzar el Consell Comarcal per tots els municipis és de 12 punts. Per tant, tots els alumnes que no arribin a aquesta puntuació han quedat fora de l'adjudicació per aquest any. La nota de tall aquest any ha tornat a pujar un punt per segon any consecutiu. Per tant, la Generalitat deixa fora a moltes famílies, com hem dit, que fins ara la rebien. Les peticions de beques menjador han registrat un increment generalitzat a totes les comarques barcelonines. El Baix Llobregat ha estat la comarca amb l'increment més alt, amb un 20% de peticions més que l'últim curs. Però la partida que atorga la Generalitat està congelada des de fa 3 anys. Així, el Consell Comarcal ha pogut becar a 5.400 famílies, deixant fora 3.586 sense cobrir per manca de pressupost, de les quals 1.500 pertanyen a famílies que es valora que presenten un grau elevat de risc social. Aquestes famílies pensem que estan totes per sota dels 218 euros
per mes i persona. Això sense descomptar les despeses de lloguer o d'hipoteca. O sigui que estem parlant que s'han quedat fora realment famílies amb uns ingressos molt i molt baixos. A més, el cas del Baix Llobregat és especialment intolerable, ja que els ajuntaments de la comarca estan patint des de fa anys un greuge comparatiu amb la resta de territoris de Catalunya pel que fa als barems d'atorgament de beques menjador, i això implica un greu desequilibri territorial i una clara discriminació. Des de la comarca reclamem a la Generalitat un increment com a mínim de 800.000 euros per tal de poder atendre d'immediat aquestes 1.500 famílies aproximadament en greu situació econòmica i social, perquè creiem que no hi pot haver cap infant amb dèficits alimentaris. A dia d'avui encara no s'ha rebut resposta per part del govern i ja fa mesos que ha començat el curs escolar. En relació a l'anunci que es va fer on es comprometien a que cap infant tindria privació alimentària i es quedaria sense beca. Ni tampoc hem vist materialitzat el pacte per la infància signat el passat mes de juliol. Per això demanem en aquesta moció instar el Departament de Benestar Social i Família i el Departament d'Ensenyament de la Generalitat a garantir l'increment de partida per cobrir aquestes 1.500 famílies del Baix Llobregat amb fragilitat social i que no disposen de beca menjador. També exigim al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya el pagament immediat de tot el deute corresponent a les beques de cursos passats. L'Ajuntament de Viladecans, fent un esforç encara més gran que en cursos anteriors, ha atorgat un nombre major de beques de menjador. Tenint en compte les circumstàncies que estem patint i les situacions socials que envolten a molts d'aquells infants que quedarien fora d'aquesta selecció, o sigui, els que estan per sota de 12 punts, el Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament de Viladecans avançarà els diners de les beques que s'han presentat en aquesta convocatòria i que han obtingut 11, 10 i 9 punts. Això ha comportat que l'Ajuntament hagi hagut de doblar el pressupost de beques del que queda de 2013 i també doblar el pressupost previst de beques del 2014. Per tant, l'Ajuntament invertirà un total de 130.000 euros en el pressupost del 2014 per cobrir les 194 famílies que la Generalitat ha deixat sense beca, tot esperant una rectificació i el cobrament d'aquests diners. Pensem que l'escola és un espai importantíssim i capdalt per contribuir en l'equitat i és un element integrador per equilibrar les desigualtats socials. És per això que hem de garantir l'espai de menjador per a les famílies més vulnerables i per lluitar contra l'exclusió social i vetllar per la igualtat d'oportunitats. Esperem rebre el suport de tots els grups. Moltes gràcies. Paraules en aquest punt. Gràcies, senyor alcalde. El Partido Popular votarà a favor d'esta moció sempre i quan se retiren de la misma dos punts. El primer punto es el de acuerdo, es exactamente la palabra y el Estado, porque el Estado no tiene competencia alguna en este asunto. Estamos hablando de una competencia única y exclusiva de la Generalitat. Y el tercer punto, no, íntegro, cuando hablan de la eliminación del IVA. Estamos hablando de empresas contratadas que realizan estos servicios y como tales tienen la obligación de pagar el IVA. Por lo que respecta al resto de la moción, estamos totalmente de acuerdo. Hablamos de un verdadero problema que, desgraciadamente, están padeciendo muchos ciudadanos de nuestro municipio y de nuestra comarca. Y es necesario cubrir estas necesidades básicas y prioritarias, tal como dice el argumentario de su moción. Por lo tanto, si modifican el punto 1 y eliminan el punto 3, el Partido Popular votará a favor. Gracias. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, al igual que en el punt anterior fa referència a uns fets doncs, realment que són preocupants perquè a nivell social hi ha necessitats que no estan podent ser cobertes com caldria per l'administració. A diferència del punt anterior, ho fa amb un to molt més descriptiu, molt més neutre i molt més positiu. Ja li van sobre aquest motiu que nosaltres votarem a favor en aquesta moció. Els fets que escriu aquí doncs, són absolutament certs i contrastats, perquè aquí hi ha dades molt contundents al respecte. Sí, vull apuntar el fet de que la partida pressupostària, s'indica aquí, porta dos anys congelada. Aquí sí que hauríem de prendre nota tots, el fet de que la partida pressupostària de la Generalitat surt d'uns pressupostos que en aquest any estan prorrogats els de l'any anterior. Més enllà de consideracions polítiques, sí que és cert que el Parlament de Catalunya, per altres debats, possiblement o pel que sigui, a l'hora de la veritat, cap dels partits que estan aquí, a l'hora de la veritat, s'implica en dir «Ei, cal millorar qüestions com aquesta, cal augmentar les partides socials, anem a pactar els pressupostos de la Generalitat amb el govern i així haguessin tingut ja fa 12 mesos uns pressupostos nous que poguessin incloure això». Tothom prefereix, al Parlament de Catalunya, discutir qui és l'oposició més contundent i al final resulta que no hi ha pressupostos i aquestes partides queden estancades. Espero que per l'any que ve això es corregirà, tot i que anirem a parar igualment el problema, un cop estigui aprovada la partida pressupostària, el problema de liquiditat, que està menys clar que es pugui solucionar perquè depèn, en aquest cas sí, de l'Estat.
Per tant, sí que els diré que nosaltres sí que trobem adequat mantenir l'exigència, que d'altra banda és molt suau, d'exigir a la Generalitat i a l'Estat que cerquin solucions. Doncs sí, també l'Estat s'ha d'implicar en cercar les solucions. D'entrada, perquè també té competència pel que li interessa a l'Estat sempre i perquè al final és qui té els diners i per tant és qui pot concedir doncs, ajudes extraordinàries o avançar fons quan convé. Votarem a favor de la moció perquè és descripció i reconeixem, descriu un fet molt greu, que és responsabilitat de la Generalitat de Catalunya, compartida però bàsicament de la Generalitat, i tots hem d'estar doncs, sumant esforços per solventar-ho l'abans possible. Bueno, moltes gràcies, senyora Navarro. Sí, evidentment, el nostre grup votarà a favor d'aquesta moció perquè el tema, com ja s'ha dit a totes les paraules que m'han precedit, és un tema molt important. A Viladecans tenim 266 nens sense aquesta beca i que des de l'Ajuntament de Viladecans, com bé també ha comentat la companya, la regidora Baixenc, doncs hem fet un esforç i farem un esforç per pagar una altra vegada enguany aquesta quantitat. Hem de recordar també que el deute cada cop és més difícil. També s'ha dit que la Generalitat encara deu a l'any anterior i segurament, doncs, segons les paraules del senyor Lozano, aquest any tampoc serà el panorama molt millor. Què demanem? Perquè a part d'explicar la situació, tenim propostes. Sabem que aquest redactat és un redactat que s'ha fet des del Consell Comarcal, allà estaven molts regidors de serveis socials i d'educació de la comarca, i hi ha una reivindicació com a comarca, perquè hem de recordar que la beca de menjador dona el 50% del que val a l'àpat, són 3,10 euros, i hem de recordar també que una pata a Viladecans no val igual que una pata a la Garrotxa. Amb aquests 3,10 euros la situació no és igual. Llavors, si hi ha diferències territorials, volem també que els criteris de beques de menjador atenguin aquest criteri de diferències territorials. És el mateix argument que vostè, senyor Lozano, sempre recorda. Si aportem més al Baix Llobregat, hem de rebre també més o d'una manera més justa. Moltes gràcies. Senyora Baixen? No estaríem d'acord en suprimir cap de les dues propostes que ha proposat la senyora Díaz, donat que pensem que considerar l'IVA que carrega les activitats de monitoratge dels menjadors escolars com un IVA més no està bé, perquè hauria de ser considerat com un IVA reduït com d'altres conceptes, ja que el que estem fent és encarir el preu final del que costa l'àpat diari i, per tant, del que paguen les famílies o del que paguen les administracions o del que paguen l'Ajuntament, també en aquest cas que he explicat. Agrair que el grup de Convergència i Unió voti a favor d'aquesta moció i dir-vos que podeu proposar augmentar aquelles partides que considereu oportunes, tindreu el nostre suport i que, si no, perquè signeu pactes per la infància i us pronuncieu de que cap nen es quedarà sense beques i després tot això no ho traslladeu a una partida pressupostària. Molt bé, per algú més paraules, senyora Díaz? Gràcies, senyora alcalde. Sobre el punto número uno, decirle que yo se lo pido porque es que, de verdad, ya está bien el cantar esas canciones del verano de España nos roba y todo es culpa de España. Miren, el Estado en los últimos 20 meses ha enviado a Cataluña en inyecciones extraordinarias para evitar la bancarrota de la Generalitat más de 27.000 millones de euros. Yo creo que deberían hacerse una reflexión y empezar a pensar que hay que decirle a la Generalitat que priorice sus gastos. Sobre el punto número 3 de esta moción, lo que usted me está diciendo del IVA, pero pídanlo pidámoslo en el Congreso de los Diputados, pero no en el pleno del Ayuntamiento de Viladecans, donde no tenemos competencia. Y nosotros, si no modifican estos dos puntos, el Partido Popular la va a votar a favor. Y la va a votar a favor por coherencia y responsabilidad con los ciudadanos. Solamente quiero pedirle al secretario que conste en acta literalmente nuestra oposición a estos dos puntos por los motivos que he expresado. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, bé, de fet, la moció, que votarem a favor nosaltres també, aporta dues coses novedoses. Una és demanar que l'IVA que es paga als menjadors escolars es redueixi.
No ho he sentit mai i ens sembla bé. La veritat és que és una idea que no havíem sentit anomenar mai, però em sembla bastant correcta. Si hi ha coses de primera necessitat, una d'elles seria aquesta. I, evidentment, potser l'espoca mi d'avui per demà, però a l'IVA es pot reformar, s'ha reformat en altres ocasions, té diversos tipus, doncs justament aplicar el tipus reduït a menjadors escolars sí que ens serà una idea positiva. No compartim tant la idea que deia la senyora Navarro ara, és a dir, no acabo d'entendre, per tant, segons vostè, la gent té que pagar més car el menjador escolar a les zones, diguéssim, socialment més pobres o a les zones on és més car el menjar? Perquè si són les més pobres, home, doncs podem estar d'acord, però les zones on és més car el menjar, jo dedueixo que seria, per exemple, Sarrià-Sant Gervasi. I no crec que el Partit Socialista vingui a defensar ara que les beques que es donen a Sarrià-Sant Gervasi hagin de ser més altes que el Baix Llobregat. En un àmbit com el nostre, parlant seriosament, jo crec que el tema està que es puguin pagar les ajudes menjador i arribar a tots els nens, i sincerament entrar a distincions comarcals en l'import, doncs a mi surten cèntims de diferència. Però és que estic segur que totes les comarques, totes tindran la sensació de que ja cal pujar-los. I no hi ha cap comarca que tingui la sensació de que ja amb menys subvenció tindríem prou. No cal que ho fem més complicat, una cosa que ja de per si està sent molt complicada. Perdó. Molt bé, doncs, ja està, molt bé. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Em sembla que no hi ha cap vot en contra, per tant s'aprova per unanimitat. Passem al punt següent, que hi ha de l'ordre del dia, de l'àrea d'alcaldia. Aprovar la declaració institucional de les ciutats defensores dels drets humans. Té la paraula la senyora Aracil. Bé, amb la declaració institucional que presentem volem refermar el compromís de la ciutat de Viladecans en la defensa dels drets humans. Com saben, el dia 10 de desembre és el Dia Internacional dels Drets Humans i hem volgut avançar l'aprovació d'aquesta declaració i no presentar-la al desembre, ja que a principis d'aquest mes d'octubre hem col·laborat com a municipi al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. Hem participat Viladecans, conjuntament amb 11 municipis més, la Comissió Catalana d'Ajuda als Refugiats, l'Institut de Drets Humans de Catalunya, el Fons Català de Cooperació i Casa Amèrica de Catalunya. Els objectius principals d'aquestes jornades han estat el primer, acollir i donar a conèixer la tasca que fan les 6 persones defensores que han visitat Barcelona en aquest mes, ajudant d'aquesta manera a la seva protecció, reflexionar sobre les arrels, els efectes i la situació actual dels conflictes que es viuen en els llocs de procedència de les defensores i els defensors i també posar en valor doncs la tasca de les entitats de Viladecans, les entitats locals que treballen en aquesta mateixa línia. Llavors, per aquests motius, els municipis que hem col·laborat doncs, hem cregut convenient tornar a passar aquesta declaració institucional refermant el nostre compromís en aquesta tasca. Moltes gràcies. Paraules en aquest punt? Senyora Díaz. Gràcies, senyor alcalde. El Grupo del Partido Popular dará soporte a esta moción porque estamos convencidos que es tan importante la adhesión de la ciudad de Viladecans a esta declaración como la renovación de este compromiso institucional. Muchas gracias. Señor Delgado. ¿Había demanat, señor Lozano? Bé, a vegades des del primer món donem per descomptat coses que no som conscients de que no hi és. A Europa estem acostumats a que els drets humans siguin respectats i viuen en societats democràtiques i lliures. I pensem que això és garantit a tot arreu i per tot els temps. Els exemples de Síria, d'Afganistan, de Corea del Nord o del Congo ens semblen molt llunyans i els deixem que es passin sense més. Allà hi ha autèntics herois que estan lluitant i deixant-se la vida moltes vegades per defensar coses que aquí considerem bàsiques com són la llibertat d'expressió, la llibertat d'opinió o el dret al vot. Però també a Europa passen coses així i és important que no ho passem per alt. Situacions com la que es dona últimament a Rússia, on la condició d'homosexual està sent perseguida d'una forma cada cop més descarada, la pujada de partits d'extrema dreta en països tan tranquils com Suïssa, o situacions com la de Grècia, on s'ha d'aplaudir l'actuació decidida del govern, que davant d'una formació aparentment política perquè es presenta a les eleccions, no ha vacil·lat en actuar contra formacions absolutament feixistes que el que feien era preconitzar la violència, tant de situacions així ens hem de mobilitzar. Aquí no es donen aquestes situacions, afortunadament, tot i que hi ha grupúsculs, però en general no es donen aquestes situacions, però hem d'estar sempre vigilants. Que de tant en tant, almenys un cop a l'any, fer una declaració a favor dels drets humans és, per tant, adequat i votarem a favor. Bé, moltes gràcies, senyor Delgado. Gracias, señor alcalde. Yo sin ninguna duda votaré a favor, estoy totalmente de acuerdo. Creo que es una renovación, ¿no? De una cosa de un ya estaba redactado, es decir, que es una renovación de lo que en teoría se ha ido aprobando. Y solamente decir eso, que estamos totalmente de acuerdo y que la votaremos a favor. Bien, muchas gracias. Molt bé, perfecte. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta?
Poden baixar, s'aprova doncs, per unanimitat. Passem al següent punt, que és informe d'avaluació del compliment de la llei d'estabilitat pressupostària. Té la paraula el senyor Gutiérrez. Gràcies, senyora alcalde. Bueno, com vostès saben, la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera que es va aprovar en l'any 2012 va establir una sèrie de requisits i de fórmules per controlar l'estabilitat pressupostària dels pressupostos municipals. Un dels requisits és prestar un informe al Ministeri de forma trimestral a la liquidació prevista del nostre pressupost i respectant els límits d'estabilitat pressupostària i de la regla de despesa. Com vostès ja saben, i a l'informe que va presentar la nostra interventora, la senyora Laura Almohacid, en la comissió informativa, on exhaustivament i amb dades concretes el nostre Ajuntament compleix aquestes regles. Aquesta regla, sobretot, per recordar així molt ràpidament, l'estabilitat pressupostària consisteix en tenir els recursos no financers corrents suficients per cobrir les despeses necessàries corrents. Per tant, aquí el nostre Ajuntament compleix aquest objectiu de la mateixa forma que compleix l'objectiu de no sobrepassar a l'1,7% del PIB, que és el que va establir el govern com a límit de despesa. Per tant, no és una votació, és simplement és donar compte d'aquest informe i, com vostès saben, aquest informe el tramitarem directament al Ministeri. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt? Molt bé, doncs passem a la votació. No, és d'una compte, perdó, no hi ha votació. Sí, sí. Passem al punt següent, que és resoldre... Bueno, hi ha dues sol·licituds de compatibilitat, si els sembla fent després la votació i primer l'explicació de les dues. Endavant, senyor Gutiérrez. Bé, com vostès saben, els funcionaris i treballadors municipals tenen la capacitat o el dret de demanar una compatibilitat per exercir una tasca professional fora dels horaris i de les tasques pròpies del treball municipal. Concretament, dos treballadors municipals han demanat la compatibilitat, l'ampliació de la compatibilitat que ja disposaven per exercir les seves tasques professionals, concretament les dues relacionades amb el món professional de l'advocacia. Per tant, jo crec que respecten completament la legislació vigent i, a més, fan una descripció exhaustiva d'aquestes tasques i, per tant, demano la seva votació favorable. Alguna paraula en aquest punt? No, ja saben que estem obligats a votar. Bueno, vots a favor de la primera proposta, que són dos. Molt bé. Poden baixar. Vots en contra. Abstencions. Molt bé. La segona proposta. Vots a favor de la segona proposta. Bé, poden baixar. Vots en contra. Abstencions. Molt bé. Sempre ens preguntem el mateix. Si no s'aprovés, què passaria? Molt bé, moltes gràcies. Passem ja al punt de control i fiscalització primària. Tenim diverses propostes de resolució. En primer lloc, una del grup municipal del Partit Popular. Ara. I s'ha adherit a l'equip de govern, el regidor de Plataforma per Catalunya i crec que els dos regidors no escrits. El juny del 2013 el ple de l'Ajuntament de Viladecans va acordar una moció de tots els grups municipals perquè la Generalitat de Catalunya prioritzi els pressupostos 2013 i inclogui la dotació pressupostària del pagament del deute reconegut que manté amb l'Ajuntament de Viladecans. A setembre de 2013, els grups parlamentaris Socialista, Partit Popular de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Ciutadans i grup Mig, presentant al Parlament de Catalunya la proposta de resolució transaccional que deia el següent: mantenir el finançament dels centres municipals com a mínima amb el nivell de despesa del pressupost de 2012 a les escoles bressol, escoles de música, escoles municipals d'educació especial, escoles d'art i d'altres,
amb l'objectiu de garantir el seu òptim funcionament i la seva continuïtat futura. El punt B, liquidar el deute acumulat amb el món local perquè es puguin fer front als pagaments de les beques menjador, transport escolar i escoles municipals. El punt C, garantir les beques menjador per tal que d'aquelles dels infants i de les famílies que no poden fer front al pagament del menjador escolar la tinguin garantida cobrint el 100% del seu cost en els casos que sigui necessari. I el punt D, garantir les hores necessàries i les condicions laborals dels i les auxiliars d'educació especial, vetlladors i vetlladores a l'escola pública catalana a la seva tasca d'integració d'alumnes amb discapacitat. Vist que aquesta proposta té una importància i una repercussió cabdal als pressupostos municipals, proposem que el ple de l'Ajuntament de Viladecans, en continuïtat amb els acords presos, s'adhereix a la proposta de resolució presentada pels grups parlamentaris com a conseqüència directa de la repercussió que té en els seus pressupostos i els serveis directes que l'administració local presta a la ciutadania. Moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt, senyor Lozano. Bé, no mateix, també nosaltres votarem a favor d'això, perquè la finalitat de la moció la podem compartir perfectament. Evidentment, tot i que és bastant redundant, perquè alguns punts els hem dit d'aquests, evidentment que estem d'acord en que aquests temes educatius i socials tinguin el finançament necessari. Incorporar els pressupostos de Generalitat, ara, al desembre, serà el moment de fer-ho, i tant aquest Ajuntament com tots puguin rebre el que necessiten. Vull fer un apunt també, perquè algunes coses de les que aquí es diu, com que estan no sent ateses, s'estan atenent bastant des de la Diputació de Barcelona. Fa una tasca molt important d'ajudar a arribar a necessitats com aquesta, té millor finançament que la Generalitat fins i tot, proporcionalment a temes relatius, i és just reconèixer aquesta tasca que fa la Diputació. Però no puc deixar, senyor García, d'exclamar-me que la moció vingui del Partit Popular, quan resulta que si la Generalitat de Catalunya no pot pagar aquests diners és perquè no es arriba prou finançament. Perquè té un sistema de finançament tan injust que hi ha comunitats autònomes governades pel PP que estan anunciant rebaixes d'impostos mentre aquí no tenim prou liquidesa per pagar els serveis que es presten. Com que a mi no em farà cas, li llegiré un text que sortia ahir mateix a La Vanguardia. Unes declaracions que deien el següent. No té sentit que hi hagi autonomies que ofereixin bonificacions, rebaixes fiscals o altres avantatges amb els nostres diners. Nosaltres hem de fer un doble esforç i a l'hora de fer bonificacions no podem arribar, com fan altres, que hem comprovat que amb els nostres diners estan fent bonificacions o deduccions fiscals molt més enllà del que puguin tenir els ciutadans de la nostra comunitat. Fin de la cita. El que feia aquestes declaracions, sap qui era? El senyor Alberto Fabra, president de la Comunitat Valenciana i militant del Partit Popular. És a dir, també comunitats on governa el PP s'estan queixant d'un sistema de finançament que ofega algunes comunitats que tenen fama de riques i que s'està veient que no ho són pas per culpa d'aquest sistema, com Catalunya, com la Comunitat Valenciana o com les Illes Balears, mentre que es veu que funciona també en altres comunitats que els permet rebaixar impostos i passar-nos la mà per la cara als altres. A més, rebaixar impostos en coses que no són escollides a l'atzar. Es rebaixen impostos, per exemple, la Comunitat de Madrid es rebaixa els impostos que pagaran a la gent de rendes altes, que és una forma molt subtil de captar cap a Madrid les grans empreses, els directius de les quals veuran un sou net més alt si l'instal·len a Madrid que si l'instal·len a Catalunya. És a dir, si vostès volen solucionar els problemes que diuen l'anunciat, esforcin-se en fer que és un sistema just que permeti que tots competim com a mínim en igualtat i no donin peu a que algunes comunitats segueixin sent sempre les atractives i altres les que no paguem de pagar, pagar i pagar i a sobre després, quan no hi ha diners, el mateix que fa que no hi hagi diners ens ve a dir que com és que no paguem. I el fons que vostès ens diran ara, que s'ha avançat, ho ha dit abans la senyora Díaz, 27.000 milions, són diners que ja ens devien d'altres conceptes que per si es fan líquids. El govern espanyol té una filosofia molt estranya. Et deu 70.000 milions i diu, te'ls segueixo devent, però d'altra banda et dono 20.000. Home, no, doncs paga'm els 70.000 que em deus i ja està. I a més resulta que els 20.000 que et dono, una part no te'ls dono, sinó que els dedico a pagar proveïdors, que d'una banda està molt bé, però de l'altra el que fa és treure autonomia i treure capacitat de decisió. Per tant, molt bé la moció, estarem tots d'acord en que es faci, però si volem posar-hi solució la té qui té els diners. I qui té els diners és precisament el senyor Rajoy. Bueno, moltes gràcies. No sé si algú més, no? Sí, tranquil. Hi ha un segon to. Poden continuar. De totes maneres, els recordo que el pressupost vigent de la Generalitat és un pressupost PP-Convergència. Senyor García, pot continuar. Però com bé diu, estem tots d'acord, és el pressupost del 2012 que mantingui perquè no s'està complint i per això el Partit Popular va deixar i se van convocar una selecció i va deixar de governar. I, bueno, en primer lugar, no estamos en València, senyor Lozano, estamos en Catalunya, ¿vale? Cuando estemos en Valencia, sea valenciano, lo que sea, que ya se irá a arreglar, pero de momento luchamos por Valencia, pero de momento estamos luchando por Cataluña, Barcelona y por Viladecans, ¿eh?
Voy a empezar aclarando que el Partido Popular cree necesaria cada una de todas estas inversiones que en esta moción se reclama para Viladecans. Pero también quiero decir que somos conscientes de la situación económica actual, cosa que ningún grupo de aquí presente puede obviar. Pero lo que no voy a aceptar nunca más es que la culpa es de España. Se acabó, señor Lozano. Usted y su partido lo han recuperado, igual que lo recuperó también la Liga Norte. Recuperaron el Roma ladrona, el Roma nos roba. Si eso es más antiguo. Cuando hay que echarle la culpa a alguien, siempre es otro. Quiero decirle varias cosas. Es mentira lo que ustedes dicen de lo que dice España, que España nos roba. Es mentira, la gran mentira del relato independentista. Miren, Cataluña ha recibido más de 45.000 millones de inversión en 10 años, de los fondos del Estado, tanto en infraestructuras como en ayudas directas, y quisiera desglosar estos importes. En Fomento, 9.000 millones para el AVE desde el año 2000, pero curiosamente casi el 60% se ha realizado entre los años 2011 y 2012. 3.000 millones para la reciente ampliación del aeropuerto del Prat, calificada como la mayor infraestructura construida en Cataluña en los últimos 20 años. Sin olvidar que Barcelona ha sido la provincia con mayor volumen de inversión, 630 millones de euros, una cifra que multiplica por 4 la media nacional, puesto que lo han recibido otras provincias que no llegan ni a los 150 millones. En economía, el gobierno catalán ha recibido 16 millones del Fondo de Liquidez Autonómica, es decir, Cataluña absorbió en 2012 el 40% de los fondos que el gobierno puso a disposición de las comunidades autónomas a través de la liquidez autonómica, el FRA, para pagar a proveedores y hacer frente al vencimiento de la deuda, concretamente 6.700 millones de los 18.000 totales. Y la misma operación se ha repetido este año, de los 23.000 millones disponibles para todas las regiones, Cataluña ha utilizado el 40%, 9.300 millones. Seguiré. 12.000 millones para la inyección de capital para el rescate de Cataluña Caixa. Más de 5.817 millones de euros en el Fondo de Reestructuración Ordenada Bancaria durante el 2012 para rescatar las cajas de ahorros catalanas. El ahorro de intereses de Cataluña por recibir la financiación del Estado ha sido de 3.000 millones. El ICO, el vencimiento de 2012, 1.304 millones. En liquidaciones negativas, 2008-2012, un aplazamiento de 330 millones. El gobierno esté tan malo. Es decir, un total de inyecciones extraordinarias para evitar bancarrota de la Generalitat de Cataluña. En los últimos 20 meses, 27.000 millones. Y no puedo ni quiero finalizar sin hablar del agravio que la Generalitat ha hecho siempre a nuestra comarca. Mira, en la comarca del Baix Llobregat representamos el 10,62% del PIB de Cataluña y el 10,66% del peso de la población catalana. Sin embargo, la inversión recibida por parte de la Generalitat en 2012 fue del 3,47%, lo que se repetirá en 2013 y 2014. Es decir, y acabo, de cada 10 euros con los que la comarca del Baix Llobregat aporta a la Generalitat, solo se nos devuelve el 3,26%. Señores de Convergencia, digan la verdad. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, muchas gracias. Ahora, de todo ese dinero, un poquito podía venir para aquí, ¿eh? Senyor Lozano, té la paraula. Bé, el dia que vulgui, de fet, estem fent cada ple, rebatim un per un aquests punts que diu vostè, senyor García. La inversió que es fa a Catalunya. Aviam, l'Estatut de Catalunya, llei orgànica que és d'obligat compliment, estableix que Catalunya rebrà el 16% de les inversions que es fan a l'Estat. I resulta que ni de bon tros es fa aquest percentatge. Es va acumulant un endarreriment un darrere l'altre. Vostè fa una estadística realment que està plena de trampes per totes bandes. Ara ens conta la inversió de l'AVE com una inversió feta aquests anys, precisament l'haguessin fet als anys 90 i no l'haurien de comptar aquests anys, quan era una cosa que es va endarrerir de manera absolutament desaforada. La trampa més escandalosa que ens ha fet aquí és presumir a bombo i plateret que la província de Barcelona és la segona província que rep més inversió. Home, clar, és la segona província amb més població d'Espanya. Això és com que en parlen, jo què sé, d'on hi ha més robatoris. I sempre l'estadística és que on hi ha més robatoris és primer Madrid, segon Barcelona i tercer València. Per això les de més població. La inversió, miri-la per càpita, precisament. No miri la inversió global. Evidentment que li sortirà que la província de Barcelona rep 4 vegades més que altres províncies. Home, és que la seva població és 2 vegades més gran que qualsevol província agafada a l'atzar. Evidentment que ha de rebre molt. El fons de liquiditat autonòmica és una trampa, aquest fons. Són uns diners que et deuen i que no te'ls paguen i et diuen, i aquí vine'm a demanar almoina que te'l donaré per una altra banda. Doncs no, eliminen el fons i paguin tot el que està pendent. Sí, sisplau. Eliminin tot el que està pendent. I ja, bueno, i una altra trampa, realment, que aquesta sí que és nova, no sé si l'ha inventat vostè o li ha dit el senyor Montoro. Ara resulta que el FROB, el Fons de Reestructuració Bancària, compta a Catalunya. És a dir, el que s'hagi dedicat a mantenir caixa a Catalunya ens compta com inversió feta en els catalans. Aleshores, el que s'ha dedicat a Bankia li comptem a Madrid, segons aquest raonament.
El banc no era de la Generalitat, senyora Díaz. Senyor Lozano, un moment. A veure, jo sé que tots tenen pressa per anar a la Castanyada, deuen estar nerviosos, però jo demanaria una mica de tranquil·litat, de calma, i el procés de debat amb aquest ple és parla un, escolten tots, després parla un altre, escoltem tots, i així fins que es vota. D'acord? Senyor Lozano, sisplau, ja, molt bé. Ja. Senyor Lozano. En definitiva, tot i així bé, li rebato tots i cadascun dels arguments que vostè dona. I tot i així agafaré com a frase final que el Partit Popular de Viladecans defensarà els interessos de Viladecans igual que el Partit Popular de València defensaria els interessos de València. Jo pensava que vostès presumien d'un discurs nacional, però ara veig que no, que són un partit també, una federació de partits regionalistes, per tant. Molt bé, senyor Lozano. Bueno, ens canvia de canviar el criteri de finançament. Ara és població per càpita, sembla, i diners per població. Molt bé, doncs passem a la votació. Jo, veient l'estat de l'ànim que tenen i tal, jo els recomano un llibre, perquè estem tot el dia que en Madrid, Catalunya, estat... Aquí l'únic que no rep diners és els ajuntaments, perquè entre Madrid i Catalunya, que és un llibre de l'Umberto Eco que es titula Com construir un enemigo. I és bastant clarificador de vegades els processos com anem portant i acabem amb carrerons sense sortida. Per tant, si tenen temps, després de la Castanyada, com són 3 dies, és molt breu i jo els hi recomano perquè la veritat és que és bastant interessant. I Umberto Eco és una persona molt sossegada. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar, doncs s'aprova per unanimitat. I passaríem a... encara que pel davant no sé. I, bueno, està bé clarificar les coses. Bé, i passaríem a una moció del grup municipal de Convergència i Unió sobre una sol·licitud del Ministeri d'Hisenda per aturar la pujada del valor catastral. Senyor Lozano. Sí, bé, aquesta moció té un canvi substancial. La moció és la mateixa que vam presentar el mes passat quan estàvem en l'incògnita de si els valors catastrals es mantindrien. Aquell moment ja vam denunciar que els valors cadastrals actuals, que es van pujant cada any, suposen una pujada de la contribució que hem de parlar després i estan absolutament desfasats en vista doncs, que el valor dels immobles fa molts anys que no puja, ans al contrari, està baixant i per tant era un fet econòmicament absurd i que es traduïa en el pagament d'impostos. Se'ns va anunciar que el govern de l'Estat estava preparant canvis en aquest tema del valor cadastral i efectivament sembla ser que, si no definitivament, sí que provisionalment s'ha anunciat per on van aquests canvis i per tant doncs, la moció que emet substancialment penso que ha estat distribuïda avui, una que he consensuat amb el grup socialista, en el sentit de que bé, en espera de què es tradueixen aquests canvis, sí que fem una crida que crec que és oportú que anem anticipant, en el sentit de que modificar els valors cadastrals està per veure si anirà a favor dels ciutadans que se'ls llegeixi la contribució o no. Això és un tema, senyor Gutiérrez, que li dic jo que seguirem plantejant, és a dir, no li acceptarem que baixi el valor cadastral i es mantingui el que es paga la contribució. La nostra intenció és que la baixada del valor cadastral es tradueixi en una baixada de la recaptació i ja ho trobarà que farem al·legacions al respecte de les ordenances. Però sí que és cert que al costat d'aquest fet de que els ciutadans han de pagar menys, desitgen que paguin menys, es produiria un fet que els ajuntaments ingressarien menys. I que els ajuntaments ingressin menys, evidentment, no és un fet que ens pugui deixar indiferents. Per això, la moció, tal com ha quedat amb la modificació que hem pactat amb el grup socialista, el que sol·licita és que l'Estat, que és qui té els diners, per cert, que l'Estat, i que és qui està canviant els valors cadastrals, no m'ho negaran, es comprometi a adoptar les eines necessàries per compensar els ajuntaments per la reducció d'ingressos que tindran. És una cosa bastant lògica i que és evident que els ajuntaments no han de ser els perjudicats perquè prou pateixen ja financerament, sinó que d'alguna forma se'ls ha de compensar perquè puguin mantenir el seu ritme d'ingressos. Moltes gràcies, senyor Lozano. Paraules amb aquest punt. Senyora Díaz, senyor Muros i senyor Atienda. Gràcies, senyor alcalde. Jo voy a ser muy breve. Esta moción no la acabamos de entender. Ni entendíamos la presentada por CiU, ni entendemos el cambio de última hora, a mí es que me lo han dado hace como 15 minutos, que aunque la presente CiU, desde luego es una moción hecha a medida para el equipo de gobierno. Miren, la aplicación de una rebaja a una congelación del IBI se aplica desde las ordenanzas municipales, aplicando un coeficiente para congelar, bajar o subir los impuestos de los ciudadanos. En estos momentos las ordenanzas fiscales están en periodo de alegaciones, por lo tanto entendemos que es ahí donde deberían dirigir esta moción en sus dos primeros puntos. Y en cuanto al tercero, ¿quién va a pagar esa compensación? ¿El Estado? ¿La Generalitat? Pues, señor alcalde, yo lo instaría a que presentara esta moción ante la Federación de Municipios y Provincias. A ver qué pasa. Muy bien, muchas gracias. Señor Muros.
Moltes gràcies, senyor Muro. Senyor Atien. Bé, de fet, a veure, jo encara que sembla mentida, estic d'acord en gran part del que ha dit la companya del PP, perquè de fet el que significa i té impacte en l'impost no és el valor cadastral, és el coeficient que s'aplica. Si baixa el valor cadastral i es pot pujar el coeficient, es puja el coeficient per mantenir el valor de l'impost, i si puja es baixa el coeficient, i per tant l'impost és una operació doble, és un coeficient amb respecte a... I el que hi ha realment que té competència de l'Ajuntament és el coeficient, que és el que es podria discutir. També té raó el senyor Muro quan planteja que el valor cadastral, més enllà del que és l'IBI, pot tenir repercussió, per exemple, a la renda. A la renda, el valor cadastral, quan tens el valor cadastral, se li aplica un percentatge que després té un impacte en la renda. Amb l'impost de transmissions, però el que és l'IBI no depèn la pujada ni la baixada directament, home, té una relació, però no depèn del valor cadastral, sinó depèn de com s'aplica el coeficient i el percentatge. Evidentment, si a meitat d'exercici li dona que tot és possible a l'Estat per canviar al mig el valor cadastral, perquè què resulta? Que el valor cadastral sempre ha de tendir a ser aproximadament el 50% del valor del preu de mercat. I ara està aproximadament al 60% i llavors és lògic que s'apliqui per aguantar l'esperit del que és el valor cadastral, que es faci una reducció. Ara aquesta reducció jo crec que es farà amb les suficients cauteles com perquè això no tingui un impacte directe amb la recaptació municipal. Com això no es pot assegurar, jo crec que aquesta moció té el seu sentit de que si té algun impacte econòmic la variació del que és la base cadastral, que no destrossi el pressupost municipal, sinó que hi hagi les compensacions necessàries perquè no tingui un impacte amb el que és la recaptació municipal d'aquest exercici. Al segon exercici, l'Ajuntament suposo que també es li donaran mecanismes per no provocar el dèficit amb els pressupostos municipals. Bé, moltes gràcies, senyor Tiarez. Gràcies, senyora Carla. Bueno, manifestar que aquesta normativa és molt... està calenta, podríem dir, és del 23 d'aquest mes, i per tant aquesta normativa també ha d'evolucionar, i és el que demanem al Ministeri que tingui en compte una sèrie de coses com la finançació dels municipis. Jo crec que és essencial, i que tots estem d'acord, en que no podem governar, i l'Estat no pot governar d'esquenes als nostres municipis, i els nostres municipis necessiten la finançació adequada. Manifestar, i per aclarir una miqueta, els valors catastrals estan fixos des de l'any 2006. Senyor Muros, quan diu vostè que s'han de reduir els valors catastrals perquè pugen els dos primers, els valors catastrals estan fixos des de l'any 2006. El que varia és el coeficient que s'aplica i la base liquidable. Això varia cada any. Per tant, hem de tenir clar aquest aspecte. El valor catastral és un coeficient que es va aplicar en el seu moment, i això s'ha mantingut fixa. I recordar que l'Ajuntament, any rere any, ha reduït el seu tipus impositiu per atenuar l'impacte d'aquest valor catastral. I això no podem oblidar-ho. Que això hagi suposat un increment de la quota de l'IBI, com, bueno, vostès saben que també tenim en compte l'IPC i tenim en compte altres actuacions municipals. Ho hem de tenir en compte. I per tant, és la nostra eina per tenir els recursos necessaris. Bueno, ja moltes... sé, senyor Lozano, que continuarem parlant d'aquest tema impositiu. Molt bé, moltes gràcies. Més paraules en aquest punt, senyor Lozano? Sí, temo que no s'ha entès del tot el que diu el redactat de la moció, per poc temps per llegir-la, per mala explicació meva, no ho sé. Com deia el senyor Tienza, hi ha dos elements a la contribució. Tot i que això no afecta només a la contribució, però anem a lo gros, que és a l'IBI. Un és el valor cadastral i l'altre és el tipus impositiu. El valor cadastral es modifica, i com que finalment sembla que el govern pren mesures per canviar-lo, aquest fet ja s'ha produït. Ja s'ha dit que demanem que prenguin mesures perquè ja s'han pres. Queda la segona part, que és el tipus impositiu. Com he explicat abans, el tipus impositiu nosaltres creiem que s'ha de baixar, és a dir, baixar fins al punt, vull dir, que la gent pagui menys que ara, cosa en què ja no considerem el grup socialista. Per això serà el mes que ve quan votem les ordenances de pressupostos, les ordenances fiscals. A dia d'avui tenim el tema del valor cadastral, que és el que estem plantejant aquí. Si el valor cadastral que es modifica i que afecta la contribució i altres impostos als condicions locals acaba provocant, com nosaltres desitgem, menys recaptació dels ajuntaments, sí que és de justícia
que els ajuntaments no es trobin per aquest motiu amb menys diners al calaix i per tant hagin de prestar menys serveis. Senyora Díaz s'estranya que a nosaltres ens preocupi aquest fet, però és que sí, sí, estàs estranyat. Però és que nosaltres fem oposició responsable. Nosaltres proposarem sempre mesures pressupostàries en aquest ajuntament. El que no proposarem i ens quedem tan amples és que gastin més o que ingressin menys sense tenir contrapartida. Ja que aquí estem insistint en que s'ingressi menys, el que busquem també és l'alternativa perquè es puguin prestar els mateixos serveis. Creiem que és la forma que s'ha de prestar un millor servei a la ciutat fent una oposició constructiva que demana millores pels ciutadans però que mateix es dona alternatives. Per això creiem que és molt interessant aquesta moció, modestia a part, perquè el que estem dient és esperem que l'Ajuntament pugui recaudar menys per contribució i esperem que l'Estat es faci corresponsable d'aquest fet i el compensi per aquest fet. Molt bé, moltes gràcies. Més paraules? No cal. Senyor Muros, vol parlar? Molt bé, senyor Lozano. Molt bé, doncs passem ja a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Molt bé, doncs queda aprovada la moció. I passem a la moció número 11 del grup de Convergència i Unió també, de rebuig de la LOMCE. Senyor Lozano. Un altre tema. Bé, el tema, de fet, aquí parlarem poc perquè el tema és prou conegut. I la LOMCE és la nova llei que regularà l'ensenyament a nivell estatal i bé, no entrarem molt en explicacions perquè la pròpia moció ho explica perfectament. És una llei que permet regular l'ensenyament a Espanya amb criteris del segle passat, torna a una sèrie d'avenços que s'han produït els últims anys es perden i realment no podem compartir-los. A part d'alguns que em consta que es farà èmfasi després, jo posaré èmfasi precisament amb el tema que més afecta al tema de que Catalunya governi les seves escoles, per dir-ho clarament. És a dir, primer, l'ensenyament és una competència transferida a la Generalitat. Ho diu l'Estatut de 1980, ho diu l'Estatut de 1969, com ja he dit. Ho diu l'Estatut de 2006. Aleshores, quin sentit té aquesta dèria per part del ministre senyor Bert en fer una llei absolutament invasiva que sostraigui competències a les comunitats autònomes, no només Catalunya, sinó totes, en el sentit de tornar a portar cap al centre les decisions en matèries educatives? I no em diguin, sisplau, que això no és així o que és molt així. És gravíssim el fet que fa menys d'un any el mateix ministre digués que el seu objectiu com a ministre era espanyolitzar a los niños de Catalunya. Evidentment, quan la prioritat d'un ministre no és augmentar el rendiment escolar o el grau de formació dels ciutadans, sinó espanyolitzar els nens de Catalunya, evidentment així no podem anar bé i aquesta llei és un reflex d'aquest tema. La tradició d'escola catalana és absolutament admirable. Les escoles catalanes tenen un nivell realment que resisteix la comparació amb qualsevol país d'Europa. Les escoles espanyoles en general també, no vull fer aquest sentit fer distinció. No, també, no, en això no farem una distinció. Però és perquè existeix una línia que té una part fins i tot d'autogestió, de confiar en els professionals de l'ensenyament, perquè són els que millor saben el que és necessari per fer avançar el seu centre o fer avançar els seus alumnes. Amb lleis absolutament invasives com és aquesta, que treu competències a les escoles, que recentralitza tot, que elimina assignatures perquè no li cauen bé als tertulians de la ràdio, com és l'educació per la ciutadania, fruit o assignatura que ha estat objecte d'un debat absolutament absurd, però una assignatura que és la menys important del currículum i que sembla que sigui absolutament inadmissible. Doncs no ens distraguem amb això, hem de valorar el conjunt. I el conjunt és que el primer que necessita qualsevol sistema educatiu és continuïtat. I està canviant de llei d'ensenyament, cada cop que canvia el govern cada 7 o 8 anys és absolutament insuportable.
Que volen fer correccions de detall? Facin-les, però facin l'esforç de consensuar els temes educatius als altres partits. No poden pretendre que una llei tan important com aquesta surti només en els vots del Partit Popular i UPN. Aquesta llei ha de sortir amb un consens ampli, o bé pactar la modificació de l'anterior, que també tenia coses positives i tenia coses negatives. I a més, amb un respecte a les comunitats autònomes, que són al final les que les han d'aplicar i que tenen molt a dir en aquest tema, que coneixen la seva realitat molt més de prop que el ministre Wert, que està realment amb les seves coses, les seves preocupacions, i pel que diuen els mitjans de comunicació últimament, té últimament només una gran preocupació, que és ser candidat a les eleccions europees. És un ministre que la veritat no es mereix cap confiança, que està absolutament desgastat, que és un exemple del no buscar consensos i que ha portat una llei que té el rebuig de la comunitat educativa, de les comunitats autònomes, inclús algunes governades pel PP, del Congrés de Diputats, tots els partits de l'oposició, és a dir, és una llei que no hi ha per on agafar-la i per això creiem oportú que aquest Ajuntament es pronunciï també amb una moció de rebuig a aquesta llei. Molt bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt, senyora? Molt bé, la senyora Díaz. Gràcies, senyora alcalde. Al parecer, los señores de CIU, yo creo que no les importa el fracaso escolar. Y en los últimos informes, y a los últimos informes internacionales, me repito, al contrario de todo lo que usted está diciendo. Pero le aseguro que al Partido Popular sí, y le interesa mucho. Porque en educación nos jugamos el futuro de nuestros jóvenes y con ellos en el de nuestro país. Sobre que supone un ataque frontal al autogobierno de Cataluña y al modelo catalán, pues no. Mire, la LOMCE garantiza por ley la enseñanza bilingüe en todas aquellas comunidades autónomas con dos lenguas oficiales, algo vulnerado en Cataluña. Garantiza por ley los derechos lingüísticos reconocidos a los ciudadanos catalanes por todos los tribunales. Por ejemplo, el Tribunal Constitucional en la sentencia del Estatut, Tribunal Supremo en 5 sentencias firmes, Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, que ordena a la Generalitat aplicar la enseñanza bilingüe en la clase donde un padre reclame este derecho. La LOMCE, además, recoge el modelo lingüístico de la Ley de Política Lingüística del 98, totalmente compatible con el Estatut. Pero estoy segura que lo que más les molesta es que la LOMCE recoge el criterio de los tribunales de que la atención individualizada en castellano, prevista en la LEC, es contraria al ordenamiento jurídico, lo que obliga a la Generalitat a modificar este punto de la LEC y prohíbe a la Generalitat aplicarla a los niños que soliciten la enseñanza bilingüe. Porque, señor Lozano, lo que es democrático, y lo digo porque llamó a la LOMCE el señor Rigau predemocrático, es que los gobiernos impongan su proyecto político a los ciudadanos por encima de las leyes y burlándose de los tribunales. Lo que es absurdo, como dice el señor Rigau, es que el gobierno mantenga un sistema lingüístico inconstitucional, discriminatorio y excluyente. Y lo que es un atentado al sentido común, como dice el señor Homs, es excluir de las escuelas la lengua oficial que habla más de la mitad de los catalanes y que es la lengua oficial común del Estado. Muchas gracias. Muchas gracias. Supongo que se refiere señora Rigau. Ha dicho señor. A veces no sé si. Se ha delgado. Gracias, señor alcalde. Sí, mi opinión sobre este asunto es que realmente sí que hace falta un cambio a nivel educativo. Los distintos informes a los que hacía referencia la compañera sí que es realidad, que es una realidad, evidencian que es un cambio es necesario. Pero yo creo que este tema es tan importante que debería es necesario que haya un consenso a nivel nacional para que se pongan de acuerdo una vez y dejar un sistema educativo correcto y que garantice pues tanto las libertades como todos y que respete evidentemente todas las culturas autonómicas. Dicho lo cual, mi opinión sobre la LOMCE es que a mí no me convence del todo, sí que hay cosas que me gustan, otras que no. ¿Sí? Así. Otras que no me convencen tanto, por tanto mi voto será abstención. Muchas gracias. A continuación, el señor Tienza. Sí,
Bé, jo no entraré a debatre mai massa els continguts de la llei ni el tema de la immersió lingüística. En tot cas, a mi el que em sembla és que intentar torpedejar el que és la immersió lingüística des dels perjudicis, que jo crec que, sincerament, que des de l'Estat es fa una lectura esbiaixada del que és Catalunya i de com funciona Catalunya. O sigui, hi ha un problema que no ens entenem, però hi ha altre problema, és que no ens acabem d'enterar. Potser passa el mateix respecte a Espanya, però de fet és així. La llengua aquí potser és un problema per determinades famílies, però no ha estat un problema social i ara això el que està és convertint-la en un problema social. I jo, sincerament, jo crec que el fet de trencar el model lingüístic i que al final cadascú pugui fer el que vulgui perquè les famílies... Tot això el que fa és perjudicar, sobretot, a la gent castellanoparlant. Jo ho dic com a castellanoparlant, perquè a mi m'agradaria tenir un domini millor de la llengua catalana i no ho tinc perquè no he tingut ensenyament en català. Soc un autoservei, no?, amb aquest respecte. Llavors, aquí ha plantejat en algun moment que hi ha que espanyolitzar Catalunya. Jo crec que una de les coses que haurien de fer és espanyolitzar Espanya. Per què? Perquè Espanya és variable, Espanya és diversa. Nosaltres, avui per avui, i esperem que sigui així, formem part d'Espanya i sembla de vegades que Catalunya i el català i la seva aportació no formi part d'Espanya, sinó que la llengua catalana sigui un enemic del castellà. I no, senyor. Les dues llengües han d'estar absolutament aliades i no ha de tenir cap desconfiança per part de l'administració. També, altra cosa que em sembla que també tampoc és cert, és que l'independentisme, això que està passant, és culpa de l'escola catalana. L'escola catalana ha intentat fer el que ha pogut i el país funciona com funciona, però jo, sincerament, amb el tema polític, jo no diria que l'escola catalana és una productora de nens independentistes, sinó que té un comportament en aquest sentit com el país, com funciona el país. Llavors, amb el tema... El tema de l'ensenyament és un tema crucial, transcendental. I el problema que tenim, i de cert, nosaltres tenim un fracàs escolar importantíssim. Llavors, aquesta llei, el que es lamenta és que s'hagi fet des del dictat de la majoria absoluta. Perquè al final aquí s'hauria d'haver buscat la majoria absoluta del conjunt de la societat. I això vol dir de les institucions, dels partits, però també... Dels professionals, dels pares, i no, aquí, com funciona sempre amb la política espanyola, i no diré que tampoc passi a la política catalana, hi ha tota una sèrie de lobbies, de grups de pressió, l'Església, que ha jugat més que la voluntat d'arribar a un consens important. A mi, la veritat, em preocupa la incapacitat que té la política amb totes les últimes lleis d'educació que hem fet per mobilitzar tota la societat per una cosa que volem tots, que és una educació millor. Perquè al final l'educació és el que ens dona possibilitats de ser una mica més iguals. Llavors l'aprovació de la LOMCE per mi és la demostració una vegada més del fracàs de la política en general, de la del PP en particular, perquè aquí hauria que haver trobat més enllà dels ideòlegs, de les seves files, de la capacitat del ministre, haurien d'haver tingut més generositat, més amplitud de mires i més diplomàcia de la que ha demostrat en tot moment el ministre Wert. I a les proves me remito. El resultat de les votacions, el que és el conjunt del Congrés, aquesta és una llei que neix tocada de mort, com va passar amb l'altra llei que va fer el PP, perquè en aquest sentit, amb la majoria absoluta, és incapaç de fer un consens d'una cosa que hauria de tenir un consens important del conjunt de la societat, perquè si haguéssim aconseguit una llei amb el 70% consensuat amb el conjunt de la societat, aquesta llei ens duraria anys i panys. Per desgràcia, hem perdut aquesta oportunitat. Moltes gràcies, senyora Navarro. Sí, gràcies. Suposo que parlem del redactat, senyor Lozano, que hem parlat, no? Doncs, partint d'això, recordo que al desembre de l'any anterior ja es va passar una moció en aquest sentit en aquest ple, que demana d'una banda reivindicar el model d'escola catalana, que ja s'ha parlat bastant aquí, i d'altra la retirada del que en aquell moment era el projecte de llei que avui en parlem, de la LOMCE.
Un any més tard tornem a rebutjar aquesta llei i jo sí que vull entrar una mica a parlar dels drets d'aquesta llei. Sempre defendrem, evidentment, el model d'escola catalana, com ja s'ha dit, avalat per més de 30 anys i que mai ha suposat un problema a Catalunya, mai. És una invenció actual i que, evidentment, jo no hi entraré. Considerem un perill, això sí, segregar els alumnes per nivell, per sexe o per itinerari quan són massa joves encara. Aquesta llei permet això. És una llei que s'aprova sense consens. És una llei que promou la desigualtat i el classisme. També menysprea el laïcisme. L'assignatura de religió ara comptarà per demanar beca. Això no ha passat fins avui. Elimina l'educació infantil. Ja no la compta com a educació, sinó com una etapa prèvia a la primària i que no té importància. Menysprea l'educació artística, tant musical com visual. Resta competències, com ja s'ha dit, al govern autonòmic. Però fa una cosa que és encara pitjor. Resta competències a la comunitat educativa. El Consell Escolar, actualment, de cada centre, és el màxim òrgan de representativitat. El que fa aquesta llei és deixar-lo com una reunió consultiva. És a dir, les famílies no tindran ni veu ni vot el que es faci al seu propi centre. Promou separar dues xarxes educatives. Aquí a Catalunya les coneixem perfectament, la pública i la privada. Què fa aquesta llei, a tal d'exemple? Fa que les places s'organitzin d'una manera sota la demanda de les famílies, és a dir, elimina l'obligatorietat de l'Estat i de la comunitat autònoma de garantir places a la primària i a la secundària públiques. Avui això és un fet. Aquesta llei elimina aquesta obligatorietat. Doncs donarà la situació, per exemple, a la nostra ciutat, que no hi hauran places públiques i no caldran. No caldrà l'Institut Nou, no caldrà el Mediterrània, perquè ja hi hauran escoles privades que donaran aquest servei. La Generalitat ja no tindrà aquesta obligació, si és que aplica la LOMCE. Quan fa un any parlàvem d'aquest debat, la senyora Díaz, que tant ella com jo tenim molta memòria, em va dir dues vegades, lo que está encima de la mesa hoy es un borrador del anteproyecto de la Ley Orgánica para la Mejora de la Calidad Educativa. Y como borrador que es, está en pleno proceso legislativo, es decir, que los diferentes grupos políticos con representación en el Congreso, podrán proponer enmiendas. Bé, un any després, moltes esmenes després, moltes manifestacions inclús, moltes vegades després, doncs avui tenim la llei, la LOMCE, la llei Wert, que evidentment s'ha aprovat perquè el PP té majoria absoluta en el Parlament. Aquesta llei evidentment va en contra dels principis del Partit Socialista i per aquest motiu votarem a favor d'aquesta moció. Bueno, moltes... La calabaza està dentro. Bueno, moltes gràcies, senyor Lozano. No m'he de tancar la paraula, però sí que avançava la demana. Sobretot la senyora Díaz, que és la que més contundentment s'ha oposat a la moció. Aviam, el tema de defensar l'escola bilingüe que diuen vostès. Aviam. A Mallorca, a les Illes Balears, ja han fet un experiment d'això que li diuen ara escola trilingüe i que ja he vist la reacció dels professors, que són els que coneixen el tema, s'han llançat massivament al carrer perquè això de l'escola bilingüe o l'escola trilingüe no s'ho traga ningú. Això és una simple maniobra que fan vostès a les comunitats on hi ha llengua pròpia, el que el senyor Delgado anomena cultures autonòmiques, com heu sabut entendre-ho, a les comunitats amb llengua pròpia per difuminar el paper de la llengua pròpia i substituir-la per la llengua castellana. Que això en defensar castellà està molt bé, però hi ha maneres molt millors de fer-ho. És que vostès tenen la fixació que s'han arribat a creure vostès que el castellà està perseguit, però per favor, quants pares hi ha que demanin a Catalunya l'escolarització en castellà? Es compten amb els dits de la mà cada any, són poquíssims, i quan es fa, doncs es fa una atenció, la llei ho preveu així, perfecte. Però el nombre de pares que sol·liciten és mínim, perquè en realitat, quins pares hi ha que vulguin que en una societat bilingüe el seu fill només conegui una llengua? És que no té cap sentit. És que l'esforç de l'ensenyament té que ser perquè tots els nois arribin a l'edat adulta amb capacitat, tots la mateixa, per trobar feina, per participar a la societat, per conèixer gent, etc. I això ho garanteix el conèixer dues llengües. No hi ha, a la pràctica, gairebé pares castellanoparlants que vulguin que el seu fill només conegui el castellà i no conegui el català. Com tampoc no hi ha pares catalans que vulguem que el nostre fill només sàpiga català. Clar que volem que sàpiga les dues llengües, perquè el nostre país, Catalunya, és com és. Es parla les dues llengües al carrer. I la demostració evident és que vostè surt al carrer i surt al carrer a Viladecans, aviam si em troba algun noi o noia que no sàpiga parlar castellà. És que sentint-la vostè resultaria que el castellà està extingint-se a Catalunya.
per favor, doncs surti al carrer ara mateix, a més, quants nois troba que no parlin castellà i sí que parlin només català? Jo no he trobat encara ni una a la nostra ciutat. Partint d'això, el tema de l'ensenyament bilingüe, per tant, no el juguin d'aquesta manera, perquè és clar que s'ha de defensar la llibertat de la gent, però que vostès busquen és el que va dir el ministre, espanyolitzar els nens de Catalunya. Si ho va dir claríssim, és que més evident no pot ser. El senyor Tienza ha dit una cosa que és una prova molt adequada. Ha dit que té una visió esbiaixada del que és la societat catalana i l'ensenyament a Catalunya. No només això, tenen una visió esbiaixada del que són les escoles de Catalunya. O sigui, vostès saben cada cop que diuen que l'ensenyament català i espanyol és tan nefast, el mal que fan els professors. Vostès saben, milers i milers de professors, com estan de cansats de que el seu ministre, el que està repetint per activa i per passiva, és que ensenyen malament, que fan malament la seva feina i que els nens espanyols, s'entén que preocupa els professors, són els pitjors del món, els pitjors educats. Escolti, defensin els treballadors públics i privats de l'ensenyament. Augmentin, pugin la moral d'aquests treballadors fent un reconeixement a la seva feina, no dient-los que són nefastos i que són instruments de l'independentisme els de Catalunya i de no sé quantes coses més en altres llocs. Defensin els treballadors, els consells escolars, que s'ha dit també, s'ha fet una aposta per introduir un element democratitzador a les escoles, que és el consell escolar. Tot això va desapareixent. Sí, no, ja tindrà una ocasió, no es preocupi. L'escola catalana i l'escola espanyola funcionen doncs relativament bé, van millorant en els estudis, no oblidi, van millorant els estudis, partien de molt a baix, i aquí podem començar a recuperar per què partien de tan a baix, de molts anys enrere, al nivell ínfim que no va tenir la qualitat d'ensenyament en aquest país. Van recuperant per l'esforç, no dels polítics, que uns i altres es van barallant contínuament, sinó per l'esforç dels professionals de l'ensenyament i per l'esforç dels pares, cada cop més implicats, tot s'ha de dir, i que s'esforcen a millorar-ho. Fer una llei que una vegada més es limita a dir que tot és un desastre no contribueix a millorar-ho, contribueix a tornar a partir de zero i trencar-ho tot. El senyor Delgado parlava, i això sí que m'ha agradat, d'arribar a pactes, d'arribar a acords. Les lleis catalanes d'ensenyament, les que s'han anat fent aquests últims 30 anys, sempre han tingut un 80% de suport al Parlament de Catalunya. Sempre s'han fet en consens, com a mínim, del govern i el primer partit de l'oposició. Si no, ni s'ha plantejat i s'han deixat per una altra ocasió. Les lleis que ha aprovat el Parlament espanyol, tant del PP com del PSOE, sempre s'han fet només amb el suport del grup que tenia majoria absoluta. I així anem. Així anem amb constants contradiccions. En definitiva, jo entenc que no podran votar la moció al grup popular, però sí que els animaria a que facin veure els seus correligionaris que estan al govern d'Espanya actualment, que així no van bé. Vull dir que imposar decisions per majoria absoluta en temes sensibles no els donaran res, ni tindrà continuïtat en el futur, perquè tard o d'hora el PP deixarà de governar Espanya, ni fomenta el que diuen vostès, perquè no fomenta ni tan sols el fet d'espanyolitzar. Si de fet, què genera més independentistes que ministres com el senyor Bert? Si ens fan un gran favor un ministre com Albert, ens dona arguments cada dia per augmentar l'independentisme en el nostre país. Vull dir, si vostès el que volen és una Espanya democràtica, amb un sentiment d'estar orgullosos de formar-ne part i amb una escola normalitzada, democràtica i que avança en positiu, busquin el consens. No busquin afrontament, busquin el consens. Bueno, senyora Díaz. Gràcies, senyor alcalde. Mire, senyor Lozano i senyora Tienza, el Partido Popular está a favor, y todos ustedes saben, que defendemos la escuela bilingüe, pero no solamente la bilingüe, sino la trilingüe, y no intentamos castigar ni el catalán, pero tampoco el castellano ni tampoco el inglés, y sobre todo la libertad de los padres a la hora de elegir la educación de sus hijos. Como dice el señor Atienza, yo a las pruebas me remito. Miren, en España, durante todos los años de democracia, solo han habido dos leyes de educación que se han cumplido. Y las dos han sido socialistas, de izquierdas. Y ahí estamos, y ahí seguimos, en la cola de los informes internacionales. Eso solo nos lleva a una cosa, y es que tendremos que cambiar. Y ya está bien probar un modelo educativo que no sea de izquierdas, que sea distinto. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies. Queda ja prou debatut el tema. Més que espanyolitzar, jo crec que cal és mandelitzar Catalunya i Espanya, perquè tal com anem. Molt bé, passem doncs a la votació. Que el text inclou dos punts que ha afegit el grup socialista, que sí. No sé si ha quedat prou clar en el debat. Sí. Ah, bueno, sí, perdó. Tenim també dintre d'aquest punt una intervenció ciutadana. Té la paraula el senyor José Luis Grande, no? Sí, s'ha enviat. Sí, sí.
Sí, un moment. Sí, sí. Que no se'ls ha enviat i tinc el correu aquí, ho podeu veure vosaltres. Ah, doncs estava registrada i ha entrat per registre la intervenció. Molt bé. Bueno, però haurà hagut algun error en aquest sentit. Sí, sí. Davant. Espera, hi ha un micro. Alcalde, regidors, regidores, ciutadans i ciutadanes, volent aprofitar avui el ple que ens dona l'oportunitat per presentar el Moviment Cívic per l'Educació amb motiu de la moció presentada pel grup de CiU. Comencem. El Moviment Cívic per l'Educació és un moviment cívic, una plataforma social que, en definitiva, està en defensa d'una educació pública digna i de qualitat. Qui composa MOCIET o el Moviment Cívic per l'Educació? Mares, pares, professionals de l'educació, estudiants, en definitiva ciutadans i ciutadanes de Viladecans que reivindiquen canvis en les polítiques que posen en qüestió el dret a la universalitat de l'educació. MOCIET, per tant, el moviment, la nostra plataforma, neix com a moviment social per reclamar la millora de l'educació i la lluita contra el fracàs escolar. Sense un bon sistema d'educació lliure i gratuït per tothom, desapareix l'únic espai de la societat constructor d'igualtat d'oportunitats. A la moció que es presenta al ple municipal no es recullen les dificultats de la comunitat educativa en Catalunya, que és un moment de crisi, que en aquests moments de crisi veu retallada es veu retallada per l'actual govern de la Generalitat, evidentment en les prestacions i els recursos destinats a l'educació. I en les mobilitzacions dels últims anys coincideixen el rebuig a la llei, a la LOMCE, que es vol imposar, i el rebuig a l'actual política de la Conselleria d'Ensenyament de la Generalitat. És cert que la LOMCE trenca un model d'immersió lingüística que tenia consens social i la política del govern espanyol en comptes de desactivar conflictes crea un on no hi havia, el lingüístic. Però no és només això. Per això hem demanat la nostra participació. Sí que és cert que a partir d'ara hi haurà alguna reiteració envers la participació del senyor Tienza o la senyora Navarro, però creiem que és important, donat que són un moviment ciutadà, de tenir l'oportunitat de poder expressar-ho en aquest foro. La llei és el model educatiu ideològic d'un partit, el Partit Popular. Lamentem que no hi hagi aprofitat l'oportunitat per impulsar un projecte compartit per la política, la societat, els professionals, els pares, els alumnes, per donar un salt endavant i posar-nos al cap de l'educació europea. Perquè l'educació és la principal locomotora del progrés, ja s'ha dit aquí. I aquesta llei i totes les lleis d'educació haurien de ser un projecte, no d'un partit, ni d'un ministre, ni d'un govern, sinó de tota la societat. Per això, des de MOCIET, Moviment Cívic per l'Educació, d'aquesta plataforma ciutadana, volem fer arribar aquest ple que...
Bueno, moltes gràcies. Doncs, uf. Va, ara sí, passem doncs a la votació. Vots a favor de... Perdó. Vots a... Vots, ara. Molt bé, t'has fet un tècnic, eh? Vots a favor de la proposta, de la moció? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovada la moció. Passem a la següent, que és una moció del grup de Plataforma per Catalunya en condemna al terrorisme i la seva, i record de les víctimes. Ja també em sembla una esmena amb aquest punt, que també tenen tots. Endavant, senyora Gadó. Gracias, señor alcalde. Antes de empezar, me gustaría agradecer al Grupo Municipal del Partido Popular, ya que ha hecho tres aportaciones a esta moción, que creo que han sido correctas. Si les parece bien, pues se las paso a leer. La primera es hacer un reconocimiento a las víctimas de ETA, reivindicando la memoria y la dignidad de las víctimas del terrorismo, así como el resto de víctimas que han sufrido y sufren cualquier tipo de violencia intolerante. Transmitir a las asociaciones de víctimas del terrorismo de ETA nuestro más firme afecto y comprensión tras la sentencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos que anula la doctrina Parot. Transmitir nuestro más firme afecto y comprensión al resto de asociaciones que sufren cualquier tipo de violencia intolerante. Ahora, si le parece, paso a leer. Muy bien, pues... sí, vale. Tras el fallo emitido... ¿Se escucha bien? Sí. Tras el fallo emitido por el Tribunal Europeo de Derechos Humanos de Estrasburgo y la puesta en libertad de algunos miembros de la banda terrorista ETA, se ha generado un considerable malestar social, agravado sin duda alguna por el hecho de que la banda aún no ha entregado las armas y no ha manifestado su disolución. Desde nuestra posición, entendemos y compartimos el sufrimiento que esta banda ha causado a nuestra sociedad y la indignación que este hecho conlleva. Dicho lo cual, pretendemos con esta moción no posicionarnos a favor o en contra del fallo anteriormente mencionado, sino expresarles a la sociedad y en especial a las víctimas de los 900 asesinados por esta banda que los poderes públicos nos comprometemos a mantener vivo su recuerdo inexcusablemente y que asumiremos medidas para que expresen el reconocimiento de estas víctimas. Dicho lo cual, les pido el apoyo a todos los regidores de este consistorio a esta moción que poco tiene que ver con fines partidistas y sí con la condena de unos actos desmesurados y desconsiderados hacia nuestra sociedad, ya que hablamos de asesinatos a sangre fría de personas inocentes y que nunca más podrán disfrutar de aquellos derechos humanos a los que hacía referencia la moción votada hace unos instantes. Gracias, señor alcalde. Bien, muchas gracias. Paraules a aquest punt. Gracias, Lozano, Muros. ¿Ya lo han planteado? Bueno, está ya entregada, la tiene todo el mundo. Ahora, en todo caso, cada uno que explique la... Señora Díaz. Sí, gracias, señor alcalde. Solamente decir que el Partido Popular comparte totalmente el contenido de la moción presentada por Plataforma por Cataluña y agradecemos a su regidor que haya tenido a bien a añadir los tres puntos que le habíamos comentado. Muchas gracias. Vale, muchas gracias, señor Lozano. Primera María, se llama. ¿Eh? Pero se la ha mencionado con primera la señora Salmerón y que si cuento le una cosa después. El tema de las menas, sí, sí. Señora Salmerón. Sí, bona tarda. Tal com vam comentar a la Junta de Portaveus, la majoria dels portaveus consideràvem que la visió de la violència que s'havia de reflectir en aquesta moció havia de ser molt més àmplia. Aquest ple i la ciutadania de Viladecans ha condemnat tots i cadascú dels actes de violència realitzats per ETA. Malauradament, durant una època encara no massa llunyana, van ser molts i molts els minuts de silenci i moltes les mocions que van passar per aquest ple en rebuig a tots els actes de violència comesos en concret per la banda terrorista ETA i en general per tots els actes de violència dels quals ens vam fer ressò i ens vam sensibilitzar. És cert i crec que fins i tot encara hi ha una important representació a aquest ple de regidors que vam rebre fins i tot un curset per protegir la nostra pròpia persona en una època en la que estàvem tots els regidors de Catalunya amenaçats de mort per la banda terrorista. És a dir, que crida, em sembla, àmpliament demostrat que hi
jo crec que la majoria dels presents estem sensibilitzats amb aquest tema i que hem rebutjat en el moment que era oportú fer-ho. Però ens sembla oportú reeditar aquest compromís, podríem dir, de la ciutat o del ple amb la pau, amb la no violència, amb el respecte. Però com li dic, senyor Delgado, creiem, tal com vam expressar a la Junta de Portaveus, que aquesta visió de la violència ha de ser molt més àmplia, perquè malauradament també doncs, avui les formes de violència no són d'actualitat tant les d'ETA, afortunadament, per això, però sí que ho són d'altres maneres. I creiem que són aquestes les que s'han de condemnar. Sense deixar de banda cap d'elles, considerem que totes les víctimes doncs, mereixen el nostre respecte, la nostra condolència. I és per aquest motiu per al qual hem presentat un text d'esmena a la totalitat, que creiem que sí que reflecteix de manera no partidista, com vostè mateix deia, les sensibilitats que tots podem tenir vers totes les formes de violència que es produeixen. Aquest text que tenen tots vostès el que fa és renovar el compromís de Viladecans amb les llibertats individuals i els valors democràtics com a únic marc de convivència, reivindicar amb fermesa democràtica com a forma de combatre la intolerància i la violència, refermem la convivència i el respecte com un dels valors suprems del nostre model social i denunciarem i combatrem el terrorisme en qualsevol de les seves formes, el fanatisme, la intolerància, el racisme, el rebuig al diferent per raons polítiques de raça, sexe, religió o orientació sexual, així com la retòrica de la por i l'odi. Crec que queda reflectida la sensibilitat de tots i, com li deia, em sembla que aquest ple, i en concret, molts dels seus membres que ho van viure en primera persona estan plenament sensibilitzats amb el tema d'ETA, però, com li deia, avui són altres les formes de violència. La paraula, senyor Lozano. Sí, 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 sí. Senyor Lozano i després, primer la senyora Díaz i després... Bueno, no, estem a la primera ronda encara, no? Sí, però és que la senyora Díaz té raó de que no s'havia presentat l'esmena encara. Senyora Díaz. Gracias, señor alcalde. Ustedes se ha presentado una enmienda a la totalidad de la moción presentada por el Plataforma por Cataluña, una moción con la que el grupo del Partido Popular, como ya he dicho, estamos totalmente de acuerdo. Pero estamos convencidos de que cabían las dos, pero cabían como mociones y las dos distintas. Miren, en la enmienda que ustedes presentan, el concepto de violencia lo han ampliado, es decir, contemplan la repulsa de la ciudad de Viladecans a cualquier acto violento provocado por el terrorismo, la intolerancia y el fanatismo, lo que el grupo del Partido Popular también comparte totalmente. No obstante, teniendo en cuenta los hechos acaecidos en los últimos días, sí creemos que hubiera sido necesario, por parte de este pleno, un reconocimiento especial a las víctimas de ETA, que reivindicara la memoria y la dignidad de estas víctimas del terrorismo, así como el que se hubiese transmitido a todas las asociaciones víctimas del terrorismo de ETA nuestro más firme afecto y comprensión tras la sentencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos que anula la doctrina Parot. También creemos importante el haber transmitido el mismo sentimiento de afecto y comprensión a las asociaciones que sufren, como ustedes dicen en la enmienda, cualquier tipo de violencia intolerante. Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor Lozano. Sí, a veure, el contingut de la moció de Plataforma podem subscriure tot el que diu, perquè realment són punts que compartim. Fan un homenatge, un reconeixement a les víctimes d'ETA, cosa que compartim ara i sempre. Sí que és cert que ho limita només en un àmbit i pel debat que ha sortit de Junta de Portaveus doncs, i en participa nosaltres també en fer una moció més àmplia que condemni totes les víctimes de la violència, de la persecució, etc. Sí que posats a escollir trobem més adequat el fons reconeixement general a totes les víctimes, fent esment de les d'ETA, per suposat, però també les d'altres formes de violència perquè són igual d'injustificades i igual d'immerescudes aquestes seqüeles. Per això creiem més en aquesta que s'ha elaborat de forma consensuada entre tres grups. Sí, li diria més que posés a escollir, la importància d'aquestes mocions, si tenen un valor, un simbolisme, és que siguin aprovades per unanimitat. Siguin aprovades per una majoria molt àmplia d'aquest ple de l'Ajuntament. I els fets que es produiran ara, si no ho canviem, és que la moció de Plataforma serà rebutjada i la de moció consensuada per tres grups serà l'aprovada. Abans que donar aquest missatge confús pel qual una moció surt rebutjada, perquè, i no depèn del nostre vot, però sortirà rebutjada perquè ja sabem com aniran les votacions ara, sí que animaria el senyor Delgado a retirar la seva moció
i buscar adherir-se a l'altra moció o afegir algun punt més, però realment buscar que traguem una de sola i que surti aprovada. És un espectacle lleig que ara una moció d'aquest sentit sigui rebutjada. Per tant, seria més adequat que vostè faci un esforç de generositat, retiri la moció i d'aquí sortint donar una imatge a la ciutadania doncs d'unitat i d'una única moció aprovada amb una amplíssima majoria. Li demanaria, per tant, que el que faci sigui retirar la seva i, o acceptar l'esmena i així sí que podem pactar una cosa unànima. Moltes gràcies, senyor Lozano. Senyor Muros? Moltes gràcies. Senyor Atienza. Sí, a ver, nosotros probablemente podíamos estar de acuerdo con gran parte de los contenidos y de las consideraciones que se hacen en la moción. Ahora, claro, cada moción tiene su significado y esta moción tiene su significado en este momento. Entonces, nosotros siempre como organización y personalmente hemos compartido el dolor de las víctimas y hemos condenado sin ningún tipo de matiz cualquier atentado que atentase contra las personas y contra la vida de la gente. Y no hemos pedido tampoco ocasión de manifestarnos para condenar a los verdugos y para mostrar nuestra más inmensa solidaridad, no solo con las víctimas, sino también con sus allegados. Ahora bien, siempre hemos intentado que el dolor nos uniese a todos, como puede ser pues en el caso de la muerte de los mineros, que quisiera recordarla aquí para también expresar también la solidaridad de todo este pleno. Entonces, cada uno tiene libertad de plantear las mociones cuando quiera y como quiera, pero, a ver, a nosotros, y ese es el motivo por el que no apoyamos la moción, nosotros creemos que en este momento se quiere hacer política con el dolor de la gente. Ha habido aquí, es evidente que ha habido una sentencia del Tribunal de los Derechos Humanos de Estrasburgo con respecto al tema de ETA que antes se ha dicho aquí, y que esa sentencia puede tener unas repercusiones sobre la gente. Ahora bien, nosotros tenemos ahora que aprobar una moción hablando del terrorismo de ETA, ahora, en estos momentos, es el momento para aprobarla, para demostrar nuestra solidaridad con la manifestación que se hizo en Madrid. Pues no creemos que sea el momento de hacer esta manifestación. ¿Por qué? Porque nuestra percepción, que puede estar equivocada, es que lo que mueve la agenda política no es un ideario pacifista, compasivo ni solidario. O sea, aquí hay una respuesta política a una sentencia, y dar una respuesta política a esta sentencia nosotros no compartimos, pero tenemos toda la solidaridad y todo el apoyo para las víctimas. Si queremos hablar de la sentencia del Tribunal de los Derechos de Estrasburgo, presentad una moción sobre esta sentencia y la discutimos, y cada uno discute lo suyo. Ahora no pongamos la muralla humana delante de todas las víctimas inocentes que han caído. Y por eso nos parece que esta moción es una moción porque, claro, aquí todo vale. Todo vale para coger y decir, ¿qué voy a hacer en este pleno? Vamos a presentar una moción sobre el tema del terrorismo. Pero al final no tenemos la vocación de construir, sino lo que tenemos que intentar es dar pisotones a las claves de la convivencia y romper la vajilla de los valores democráticos compartidos. Porque, como muy bien ha señalado el Carlas, hay una cosa
que puede conseguir lo que no ha conseguido ETA con todas sus crímenes, y es que al presentar en un momento inadecuado, por un motivo inadecuado, una moción, romper la unanimidad de este pleno, que siempre nunca hemos votado divididos con respecto al terrorismo. Y no lo vamos a hacer tampoco en este pleno, porque se va a aprobar, porque no se van a aprobar las dos mociones, porque se plantea una enmienda, vamos a votar esta enmienda y la moción esta no se va a votar, no se va a votar la moción que presenta aquí el partido Plataforma por Cataluña. Porque hay un problema, es que su partido juega contra la convivencia y poco le importa que condenemos sin matices el asesinato, la violencia y como forma de hacer política, porque hay una cosa que usted y su formación le cuesta entender. Y es que nosotros también hemos sido y somos víctimas del terrorismo, porque hemos llorado y todavía lloramos las víctimas del Hipercor, que nos han tocado muy de cerca, a Miguel Ángel Blanco, a Ernest Lluch y a todos los demás, porque más allá de si eran policías, guardias civiles, cocineros, lo que fuesen, que fueran militantes del PP, del PSOE, de quien sea o de nadie, cada muerto, cada herido ha sido uno de los nuestros y se derramaba sangre de nuestra sangre. Y la prueba es que aquí no todo es oro, todo lo que reluce, ni siquiera es esa idea pacifista, solidaria, es el Twitter que leeré y que marca evidentemente las intervenciones, porque aquí al final todo el mundo es dueño de sus actos. El Twitter dice, @P por C, Viladecans, violador sin habilitar, suelto. Ahora, cuando violen a las de RC, de ICB, de la CUP y demás perroflautas, darán gracias. Doctrina Parot, Viladecans, P por C. Y claro, eso marca la presentación, porque primero hacen el Twitter y después hacen la presentación buscando el consenso. Por sus obras les conoceréis, dijo Jesús, y no era ni de Esquerra Republicana, ni de Iniciativa, ni de la CUP. Era judío, para más señas. Y el problema es que no les ponemos nosotros a ustedes al otro lado de la trinchera. Se ponen ustedes solos, P por C, Viladecans. Y comprenderá que haciendo esto, para nosotros es muy difícil que entendamos su buena voluntad al presentar una moción sobre la doctrina Parot sobre el tema del terrorismo, porque al final sustituirá la violación por otra cosa mucho más fea en algún Twitter que nos puede enviar. Y de eso no tenemos ningún miedo. Bueno, muchas gracias. Palabra, señor Delgado. Gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, me gustaría agradecer a todos los que han apoyado esta moción. Creo que era necesario y justo lo que tocaba la actualidad política, lo que marcaba la actualidad política en contra de lo que ustedes proponen. Dicho lo cual, usted, señor Atienza, es que le conozco, ya le conozco, fíjese, no llevo mucho tiempo, le conozco. Mira, usted ha venido aquí a hacer el ridículo con mayúsculas. ¿Y sabe qué? Que yo le voy a ayudar. Hoy estoy amable y le voy a ayudar a hacer el ridículo, mire. Es penoso que después de todos los años que usted lleva ejerciendo la política, llegue aquí y caiga usted en estas sandeces. Para empezar, le matizaré dos puntos. El primero, yo no soy la persona que ha escrito ese Twitter. Punto número uno. Punto número dos, ni la dirección, ni el correo electrónico, ni el teléfono que aparece en ese Twitter me pertenecen a mí. Con lo cual, fíjese usted el disparate que acaba de cometer. Dicho lo cual, me parece realmente lamentable y triste. Fíjese que usted justifique el voto de una moción en base a unos comentarios de una red social o de un foro. Es lamentable. Eso muestra su calidad como político. Ahora, imagínese que todos los concejales votásemos en base a lo que se dice en una red social o en un foro. Eso quiere decir que yo, por ejemplo, no debería haber votado nunca jamás algo a favor ni suyo ni de su socio de gobierno. ¿Por qué? Porque, claro, a mí también me insultan, señor. A mí también me insultan, también me ofenden y me acusan de cosas falsas. Es más, le diré que en una semana he hecho una recopilación de 200 twitters y mensajes de Facebook en los que se nos dicen todo tipo de lindezas. ¿Y sabe quiénes son? Gente de su partido, del Partido Socialista, de la CUP y Esquerra Republicana. Y se los voy a traer y se los va a leer, ¿vale? Para más inri, le puedo decir hasta dos miembros de ICV, de su partido, han intentado boicotear actos de nuestra formación, coaccionando a propietarios de establecimientos donde íbamos a celebrar nuestro acto. ¿Y sabe qué? Tengo la denuncia. No como usted, que dice aquí que un Twitter, que no puede mostrar que es mío. ¡Denuncia! Aquí está. Demuéstralo tú. No son Twitter, no son Twitter, no.
Son amenazas físicas a propietarios de establecimientos. ¿Eso qué es? Terrorismo, señora Tienza, terrorismo. Eso es lo que es. Señor Delgado, modere el lenguaje. ¿Y cómo lo llamamos a esto? ¿Cómo llamamos a esto, señora Tienza? ¿Ahora qué? Usted ha ensanchado el campo. Ha ensanchado el campo. Por dos lo ha ensanchado. Hasta ahora solamente valía lo que se decía aquí. Ahora también vale lo que se dice en redes sociales. ¡Qué gran político es usted! 40 años viviendo de la política y no ha aprendido nada. Solo a cobrar. Eso es lo que ha aprendido. ¿Y ahora qué? ¿Y ahora qué? ¿Ahora qué? ¿Cómo lo hacemos? ¿Cómo llamamos a un gobierno, a un equipo de gobierno, que para justificar una voto, o el voto de una moción cuyo objetivo es denunciar el terrorismo de ETA y homenajear a sus víctimas? Algo tan decente y normal que usted dice que yo hago... Esto no me hace falta a mí para hacer política, señora Tienza. Qué poco me conoce y qué poca clase tiene usted para decir eso. Muy poca clase. Y luego, usted encima justifica esto con un Twitter. Justifica su voto a una moción con un Twitter cuando en su propio partido se dedican a presuntamente delinquir y a privar de sus libertades a otros ciudadanos. Aquí está la denuncia. ¿Y cómo llamamos a esto, señora Tienza? ¿Cómo llamamos a esto? Yo le llamo casta. Usted es casta y ya lo tiene claro. La próxima vez que yo le llame casta, téngalo claro por qué lo llamo. No ponga cara de póker, ya lo sabe por qué. Y ahora hablemos en serio. Hablemos de cosas serias, de cosas decentes, no de twitters. Mire, ustedes lo que tienen que hacer es decir la verdad. Decir la verdad a los ciudadanos. Dígale que la consigna es votar sistemáticamente en contra de Plataforma per Catalunya. Diga la verdad, pero no se corte, diga la verdad. Díganle que la democracia que ustedes practican es una farsa. Eso es lo que tiene que hacer. Es lo que tiene que hacer usted, señora Tienza. Sea honrado, pero no conmigo o con la gente del público. Sea honrado consigo mismo. No monte este esperpento con twitters y no sé qué historia. Sea usted, por una vez, consigo mismo sincero y gánese el respeto de la gente, aunque sea a costa de quedar usted como un patético demócrata, que es lo que está haciendo ahora mismo. Mención aparte, y acabo, me gustaría para la señora Encarna. Mire, señora Encarna, hay valores como la educación, que ya sé que a ustedes sonarán a chino, que he elegido esta oportunidad para recriminarle lo que hizo el otro día. Mira, si quiere me puede responder más tarde a lo que le voy a decir, porque el ridículo que ha hecho el señor Atienza ya es monumental. O sea, si quiere me puede responder luego, no porque tengamos nada a esconder, simplemente por eso. Pero me gustaría saber cuál era su intención, qué buscaba usted tras el bochornoso y barriobajero espectáculo que hizo usted en la comisión. Me gustaría saberlo. ¿Qué narices buscaba usted con eso? No sé qué buscaba, espero entenderlo algún día. Porque aparte de hacer las cosas con bajeza, señora Encarna... Señor Delgado, por favor. Primero, limítese a la defensa de lo que usted piensa, no al ataque y al insulto. No, no, pero es que la primera persona que me ha atacado ha sido el señor Atienza, con lo cual me tengo que defender. Perdón, un momento. Sí, hombre, sí, me ha atacado usted. Hasta ahora, que yo haya visto, nadie de los otros partidos ni interventores que se han dirigido aquí... ¿Me deja hablar? Sí, sí. Ha hecho ningún insulto, simplemente han constatado una serie de cuestiones que se puede estar de acuerdo, usted puede defender que no es así, que no lo ha hecho usted, perfecto, pero yo le pediría que el lenguaje lo modere, porque usted ya ha hecho varias aseveraciones que significa calificar a las personas de una manera que se puede considerar insultante. Por tanto, le rogaría que modere el lenguaje, que puede explicar todo lo que piense usted, pero dígalo con propiedad. Sí, señor alcalde. No tengo problema, porque estas cosas sacan de quicio, sobre todo cuando le acusan de un Twitter que yo no soy el autor, que le acusen. Eso es mentira, hombre. Eso es falta a la verdad, hombre. Eso es falta a la verdad y oye, tomarse las cosas en serio. Esto no puede ser. ¿Acaso le hago yo responsable a usted de todo lo que hacen en su partido? Dice V. Es que es de vergüenza. Pero es que un político lleva 40 años aquí, es de vergüenza que cometa eso, señor Atienza. Es que no, eso no es posible. No cabe en esto. Pero usted, ¿qué ha hecho en 40 años? ¿Plantar cuatro pinos en la montaña? Eso lo hace yo, lo hago 20 días. Hombre, por favor. Muy bien, ¿más palabras en este punto, señor Salmerón? ¿No? ¿Señor Muros? Sí. ¿Señor Muros? Sí. Bueno, yo lo que he hecho no es decirle en absoluto que usted haya, y luego podrá repasar el acta. Yo he dicho que hay un Twitter
que dice P4C Viladecans. Si usted tiene algún Twitter de ICV Viladecans, puede naturalmente... ¿Me pide disculpas por este Twitter? Está... Tengo denuncias. ¿Sabe quién es el autor? No se interpelen. Bueno, Alex Pérez. Defienda su posición y no se interpelen. No, disculpe, es que me parece que usted debería de haber dado disculpas, ya ha tenido tiempo suficiente como para dar disculpas sobre este tema, porque somos compañeros de consistorio. Yo en ningún caso lo acuso a usted, pero usted es de P4C Viladecans y, por tanto, debe de conocer y reconocer el teléfono, quién ha sido, quién lo ha hecho, y pedir las disculpas convenientes diciendo... Lo sentimos mucho, no está en nuestra intención ofender a nadie. En vez de eso, ha hecho la intervención que ha hecho en este pleno. Y yo en ningún momento le he nombrado, ni siquiera he dicho señor Delgado. Yo simplemente he dicho la moción, Plataforma por Cataluña de Viladecans, que es quien firma este Twitter, y lo he planteado aquí como una queja. Como una queja como concejal y como compañero del consistorio. Y creo que siempre en este consistorio le he podido tratar a usted desde no estar de acuerdo políticamente, desde no votar las mociones, pero siempre he intentado tratarle con un respeto personal y político absoluto. Incluso en esta moción. En ningún momento le he insultado, le he faltado el respeto, ni he dicho que haya hecho esto. Usted es igual. Ya sé que le parece que ha hecho una intervención súper educada, que ha hecho una intervención súper demócrata y que ha hecho una intervención respetuosa como compañero de consistorio. Lo admito que ha sido así y seguramente habré escuchado unas voces que no eran las suyas. Disculpe la intervención al respecto y ya he visto que usted está... perfectamente considerado con sus compañeros de consistorio y con la iniciativa EUA. Tiene la denuncia, vaya con la denuncia y sigamos con la moción. Muy bien, ya se cierra el debate, ya han hablado todos. También yo quiero decir una cosa, porque parece que aquí solo algunos se toman este tema en serio del terrorismo. Yo tengo que decir que cuando uno duerme sabiendo que tiene policía en los dos extremos de su calle, o cada día tiene que coger el coche y mirar debajo y tener un vidrio para poder mirar las ruedas y procurar que su familia no se monte en ese coche. Y cuando entras en un bar con tus amigos, tener que situarte en un sitio determinado y no poderles explicar por qué, o saber que estás en una lista, yo le puedo asegurar que lo del terrorismo no te lo tomas en broma. Y por eso pienso que lo peor es la intolerancia y lo peor es la falta de diálogo, porque al final... El terrorismo, como toda violencia, es eso. Es la falta de diálogo y es la intolerancia. Y es lo que a mí me gustaría que en este pleno no se reflejara. Por eso también la moción que hacemos no es una moción alternativa. No hacemos una moción alternativa. Ampliamos el sentido de esa moción, respetamos la presentación de la moción y lo que le pedimos es que se incluya usted dentro de ese sentido ampliado de la moción. Porque se va a aprobar una moción... que se tendrá origen en lo que usted ha presentado, que ampliará los términos del sentido de la moción, indicando eso que yo le digo, que la violencia tiene unas causas y unos fundamentos, y el principal es la intolerancia y el fanatismo, y es contra eso contra lo que hemos de luchar. Por tanto, le pido que retire la integridad de su moción. El procedimiento de voto será para que no sea una moción alternativa, no es una moción alternativa, es una enmienda. Por tanto, el primer voto será sobre el contenido completo de la moción y el segundo voto será sobre la enmienda, porque si no lo hiciéramos así, decaería la moción y entonces se tendría que haber presentado una alternativa. Por tanto, el sentido de la votación será votos a favor de la propuesta de la integridad del contenido actual de la moción, votos en contra y abstenciones, y a continuación la enmienda que dejará que la moción se apruebe como tal, con el título que había y tal como estaba situada en el orden del día. Por tanto, son dos votaciones. Paso ya la propuesta. Votos a favor de la integridad de la propuesta de moción. Bien, pueden bajar.
¿Votos en contra? Muy bien, pueden bajar. ¿Abstenciones? Muy bien, queda rechazado el contenido original de la moción. ¿Votos a favor de la enmienda presentada a la moción? Muy bien, pueden bajar. Se aprueba, pues, la enmienda o la moción con el contenido enmendado por unanimidad de todos los presentes. Muchas gracias. Pasamos a continuación ya al punto del orden del día de precs y preguntas. Tenim aquí preguntes per escrit del Partit Popular. Partit Popular només, no? Ah, la de Convergència no la tinc. Vale, molt bé, comença el Partit Popular. Vale, tinc dos grups de preguntes. El primer grup fa referència al tema del camp de futbol de la Torre Roja. I serien les següents. ¿Qué personas utilizan este campo deportivo en la actualidad? ¿Qué asociaciones deportivas tienen acceso a él? ¿Y cuántos ciudadanos han practicado algún deporte en él sin pertenecer a un club deportivo? Este sería el primer grupo. Esto a veces... No sé, no... La pregunta por hecha. Vale. El otro grupo de preguntas hace referencia al mercado. ¿Vale? ¿Cuáles son los motivos en que no se haya hecho efectivo, por tanto, no se haya ocupado la concesión del bar del mercado? Y la otra pregunta sería, ¿quién se hará cargo de los costes derivados de este establecimiento en el global del mercado, lo que pagarán los paradistas? ¿Se dividirá entre todos los paradistas o entre todos los ciudadanos? Quiero decir, ¿nos haremos cargo los ciudadanos? Otra pregunta, ¿se hará un nuevo concurso para este establecimiento? Muchas gracias. Gracias, señor Calda. Té la resposta al señor Pere Gutiérrez y la señora Carmen Gimeno. Gracias, señor Calda. Bueno, en relació a les preguntes que vostè m'ha manifestat de la Torre Roja, dir que després ampliarem les dades més concretes, però sí contestar-li que les persones que practiquen esports en el camp de futbol de la Torre Roja, futbol i altres esports, són totes aquelles que demanen per practicar una activitat concreta emmarcada dintre de les activitats que estan dintre dels equips de referència del camp de futbol o d'aquelles entitats que demanen la utilització del camp de futbol. Amb això què vull dir? El camp de futbol de la Torre Roja ha donat servei no solament als equips que tenen la seva residència en el camp de futbol, sinó a AMPAs, a escoles, a instituts, a entitats culturals i esportives de la ciutat que han demanat la seva utilització, a activitats esportives dintre de l'àmbit de la Festa Major, etcètera, etcètera. Hi ha un ventall important d'entitats que han demanat la seva utilització. Concretament, per donar alguna xifra, hem de dir que el camp de futbol té aproximadament uns 75.000 usos a l'any. Usos, vol dir, probablement persones han repetit aquests usos, però els números són entre uns 75.000 i 80.000 usos anuals. Per tant, és un ampli ventall de persones. Dir que la utilització del camp de futbol, actualment hi ha unes entitats residents, que són el sector Montserratina i també el club de rugbi. L'adequació al club de rugbi de Viladecans. L'adequació del camp de futbol ha permès augmentar substancialment la presència d'equips de futbol dintre de la mateixa instal·lació. Com vostès saben, la instal·lació estava oberta anteriorment, però les seves deficiències físiques, pels seus anys i els seus usos, les seves característiques, permetien l'entrada de gossos, d'altres activitats que no estaven controlades, i això feia que les activitats estaven també emmarcades dintre d'aquest àmbit. No? Actualment,
El sector montserratina, per exemple, ha passat de 16 equips a 56 actuals, el que representa quasi 400 persones practicant esport. I també dir que, per exemple, el rugbi li ha permès, amb els 14 anys de la seva història aquí a Viladecans, li ha permès tenir equips de competició, però també escola de rugbi, que crec que és molt important que els nens puguin practicar des de ben petits un esport i que puguin educar-se en tot això. L'ho dit, si hi ha alguna dada més que vulguin i tal, manifestar que a més hi ha entitats, sí que volia remarcar, que hi ha entitats, per exemple, la penya blaugrana, la penya espanyolista, la penya madridista, la penya bètica, tots aquests fan activitats esportives, partits amistosos, o a vegades no tant, però partits, i també practiquen, fan els seus partits oficials al Club de Sales Viladecans, Club de Futbol Sales Viladecans, i ocasionalment també la Unió Esportiva Viladecans, quan no tenen suficient amb les seves instal·lacions per motius d'horaris o d'altres coincidències. Molt bé, gràcies. Bé, a la primera pregunta que em comenta, senyor Padilla, vull dir, la senyora Rosa Maria va estar al despatx, això va ser cap a l'estiu, em va venir a dir doncs, que agraïa molt tota la dedicació que se li havia fet pel procés que ella havia fet per poder accedir al bar, però per motius personals, que aquí doncs, no cal esmentar, jo crec que és personal i per tant em va venir a dir doncs, que necessitava un temps per ella i per una cosa familiar, d'acord? Llavors, per tant, decidia no tirar cap endavant el seu projecte. En quant a la segona pregunta, evidentment, l'import dels costos ho assumirà la nova persona que pugui accedir al bar i, per tant, això és el cànon, no té cap altre cost, eh? I és el cànon que haurà d'assumir l'últim adquiridor del propi bar. I per tant, la segona contesta ja se li diu clarament, o sigui, els paradistes no han d'assumir ni ningú dels presents, o podem fer extensiu a la ciutadania. I després, doncs, a l'última pregunta, que si es posarà a concurs, evidentment, ja molt properament ja es treu ja a concurs amb les mateixes premisses que hi havia fins ara. Molt bé, moltes gràcies. Vol parlar? Ja està? Molt bé. Tenim les preguntes a la Convergència? Sí, és una pregunta i dos precs. Llegeixo. La pregunta. En el ple de febrer de 2011 es va aprovar una moció presentada pel grup municipal de Convergència i Unió que reclamava la devolució del cànon digital pagat a les GAE durant els 8 anys anteriors que va ser declarat il·legal pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea. El setembre de 2011 vam tornar a preguntar a l'equip de govern i se'ns va contestar que calia calcular la xifra que havíem pagat incorrectament. Encara no coneixien la xifra ni s'havien emprès accions legals ni administratives. En quina situació es troba, 2 anys després, el retorn del cànon pagat incorrectament? En coneixem la xifra? S'ha presentat la petició en via judicial o administrativa? Saben si altres administracions públiques han aconseguit la devolució? I després els dos precs. El primer, la situació de l'enllumenat del Barrosa continua en un estat obsolet, afectat greument la transitabilitat dels vianants. En el seu moment vam sol·licitar la millora i l'equip de govern va respondre'ns que, segons el dossier que la companyia elèctrica havia preparat, la inversió era inassumible per part de l'Ajuntament. Des del grup municipal de Convergència i Unió sol·licitem tenir accés a aquest dossier que va preparar la companyia elèctrica. I el segon prec, la recollida de residus orgànics s'està fent dimarts, dijous i dissabtes. El passat dissabte 12 d'octubre va ser festa i no es va fer l'esmentada recollida de residus orgànics, que van estar per recollir des de dijous fins dimarts. Alguns comerciants ens ha fet saber que les restes de menjar acumulades durant tants dies van generar problemes de pudors amb la possible afectació a la salut pública. El grup de Convergència i Unió sol·licitem que en un cas com aquest es canviï el dia de recollida, tot i que pensem que s'hauria de considerar la possibilitat de recollir residus orgànics diàriament. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Gutiérrez i el senyor Guerrero. Gràcies, senyor alcalde. Sí, certament en l'any 2011 es va fer aquest requeriment, aquesta moció per part de la Convergència. Dir-los que s'han fet els càlculs, són aproximadament de mitjana a l'any 400 euros de cànon. No s'ha reclamat aquesta quantitat per una senzilla raó, perquè
per raons econòmiques, surt més car la reclamació que no pas la devolució del cànon. Aquesta reclamació tindria uns costos judicials importants i per tant no s'ha exercit de moment aquesta reclamació. Estem en converses amb entitats supramunicipals per intentar de fer-lo de forma coordinada, però fins ara no s'ha portat a termini aquesta petició coordinada entre municipis. Supongo, señora Lligadas, que en el primer PREC se refería usted a lo que era el soterramiento de las líneas de Albarrosa, ¿no? Sí, no hay ningún problema, pues en cualquier momento puede pasar por el área de Espacio Público y se le pasará el dossier este del coste del soterramiento de las líneas. Y sobre el PREC número 2, pues sí, tienen razón y se están tomando las medidas oportunas para que esto no vuelva a ocurrir y decirle que mañana fiesta y se recogerá la orgánica. Molt bé. Alguna qüestió més? Queda resposta? Sí? Molt bé, doncs ara passem al punt de preguntes obertes. Hi ha alguna qüestió? Cap? Molt bé, doncs no sé si quedaran castanyes després de les que hem repartit aquí, però en tot cas que tinguin bona castanyada.